Bon dia a tothom. Doncs avui fem l'última sessió del seminari d'aquest any. Suposo que ja us ho han comunicat l'escola, però en tot cas, per tema d'informació de servei, la primera ponència d'avui estava canviada respecte a la prevista. Sabeu que teníem prevista la d'incompatibilitats i prohibicions de contractació d'autoritats i personal de les administracions locals, que aquesta doncs, no es pot fer doncs, per motius personals d'agenda i la passarem a l'any que ve. L'any que ve la farem doncs, perquè també és un tema d'actualitat. I llavors, en el seu lloc, el farem és un... Parlarem de la ponència del recurs especial en matèria de contractació, principals aspectes i objectes de controvèrsia, que això ho farà la senyora Carmen Lucena Cayuela, que és la presidenta del Català de Contractes del Sector Públic. Abans de començar aquesta ponència, que serà a les 10, doncs, bueno, en el dia d'avui, des d'un dels 2 dies que està prevista fer una actualització jurídica en l'àmbit de contractació, i aquí, doncs, ara, si us sembla, doncs, compartiré la pantalla i començaríem a fer aquesta part. A veure si funciona. Vale. Suposo que es veu, no? Si no em diem el contrari, també de totes maneres us vaig fer enviar ja el resum, que tothom ho té. Però llavors doncs, avui comentarem una mica els aspectes principals d'aquesta d'actualitat jurídica. A veure un moment. Sí, vale. Bé, el tema de normativa no és que hi hagi massa cosa. He destacat tres temes que tenen que veure amb la normativa. Un és que la Comissió doncs, Europea insta a Espanya que compleixi amb la legislació sobre contractació pública en matèria de poders adjudicadors, modificacions de contractes i duració de contractes de les concessions d'autopistes. També som dels estats doncs, que complim menys i la comissió doncs, ens ha requerit una vegada més doncs, que es modifiqui aquesta legislació en relació a aquests aspectes, en relació a la modificació de contractes dels poders adjudicadors, la igualtat de tracte dels operadors econòmics interessats en els procediments de contractació i també el tema de la durada de contractes de concessions d'autopistes. Ja sabem que les concessions d'autopistes tenen una legislació específica que és de l'any 72 o 75, que regula les concessions d'autopistes i de forma subsidiària s'aplica la llei de contractes. En tot cas, i a més sabeu que moltes vegades aquestes concessions, una vegada acaba el termini, doncs s'han anat prorrogant i la Comissió Europea doncs, diu, escolta, això no ho fan bé, va en contra de les directives de concessions administratives de l'any 2014, que el febrer va fer 10 anys, i escolta, això doncs, vostès ho han d'arreglar, no? Després tenim un acord de la Subcomissió de Seguiment Normatiu, Prevenció i Solució de Conflictes de Comissió Bilateral Estat-Generalitat en relació amb la Llei 9-2023 de mesures extraordinàries urgents en relació al Decret Llei 1-2023 que va dictar la Generalitat. Aquí la Generalitat va dictar el Decret Llei 1-2023 que, com sabeu, va fer de que totes les obres derivades, o això és el que entenia el decret llei, que totes les obres derivades de la situació de sequera doncs, que es podien tramitar pel procediment d'urgència. Aquí doncs, es va iniciar el que és un recurs, però prèviament, ara, a efectes de presentar el recurs, també s'obre una comissió per veure si s'arriba a un acord. En aquest acord, doncs, s'ha arribat, al final, en aquest cas, doncs, s'ha arribat a un acord i, per tant, es retira, i per considerar que encara que el Real Decret, el Decret Llei, perdó, 1-2023 de la Generalitat estipulava doncs, que es podien afrontar per la via de la tramitació d'emergència les mesures derivades de la sequera, això sempre s'ha d'entendre, o això és sense perjudici, no és una licitació especial, sinó que no ho és, que l'òrgan de contractació haurà d'analitzar aquestes obres d'acord amb l'article 120 de la Llei de Contractes. Per tant, no és que hi hagi una licitació especial, sinó que cada cas d'aquest s'haurà d'analitzar si compleix les condicions de l'article 120, si compleix les condicions de l'article 120, doncs es podrà aplicar les condicions del contracte d'emergència i si no, no.
Després hi ha un Reial Decret de l'Estat, el 264-2024, de 9 d'abril, pel qual es crea una comissió interministerial per a la incorporació de criteris d'innovació en la contractació pública i es regula el pla per a la innovació en la contractació pública. En aquest cas, és un Reial Decret que només s'aplica a nivell d'Estat, però que la idea doncs, és que reguli un pla d'innovació en la contractació pública, es crea una comissió i que doncs, bueno, es pot servir de referència de l'impuls que es vol donar des de l'Estat amb el que són els contractes d'innovació en la contractació pública. Tenim algunes lleis sectorials que ja parlen de la innovació en la contractació pública, però aquí ja el que es fa, diguéssim, bueno, es vol fer ja un pla concret i una comissió que ho apliqui a nivell de l'Estat. A nivell de juntes consultives, tenim... Perdó, això se m'ha anat una mica avall. La Junta Consultiva de Contractació de Catalunya, aquí hi ha un informe 11-2024 de la Comissió Permanent sobre la determinació de l'òrgan competent per aprovar els projectes d'obres en l'àmbit local, que una mica doncs, ve a reafirmar si el criteri que s'aplica una mica a Catalunya en relació a l'òrgan competent per l'aprovació dels i amb la legislació local en general en relació a l'òrgan competent per aprovar els projectes és la que s'ha d'aplicar o s'hauria d'aplicar el criteri de la llei de contractes. Com sabeu, a nivell de règim local, el que s'estableix és que l'òrgan competent per raó de per aprovar un projecte, ho és el que ho és en funció de la quantia. En la quantia, si està prevista en el pressupost. És a dir, doncs un contracte, si és competència de l'alcalde i està prevista en el pressupost, el podrà acordar l'alcalde. Si aquest contracte, que per contra doncs no està prevista en el pressupost, però per quantia és a l'òrgan competent, per la seva licitació seria l'alcalde, però no està prevista en el pressupost, allò ens implica que aquest projecte s'ha d'aprovar per ple. I en el cas de ple, doncs, bueno, quan és competència del ple, ho serà doblement, perquè és doncs, si està prevista en el pressupost o no està prevista en el pressupost, per raó de la quantia sempre serà doncs, el ple de la corporació. Després hi ha un informe 12-2024 de la Comissió Permanent sobre la participació de les persones voluntàries en l'execució dels contractes. En relació a com s'ha de tenir en compte doncs, que puguin participar voluntaris en un contracte. Aquí el que ens diu és que, bueno, que està molt bé, que en tot cas, diguéssim, això no s'ha de tindre en compte o que a efectes del valor del contracte no s'ha de tenir en compte aquests voluntaris, sí que n'hi poden haver, però que en tot cas s'ha de preveure participació voluntària i és recomanable estipular-ho així en els plecs addicionalment, però que no s'han de tindre en compte en el valor del contracte. Després tenim l'informe 13-2024 de la Comissió Permanent sobre la possibilitat de reequilibrar el contracte durant la seva pròrroga i durant la seva pròrroga excepcional regulada a l'article 29.4 de la Llei 9-2017 de contractes. Aquí el que distingeix aquest informe és dos supòsits. Si nosaltres fem una pròrroga d'acord amb l'article 29.4, que és a dir, que doncs, licitem abans que s'acabi el termini establert i llavors segueix el contracte, pot seguir el contracte fins que s'adjudiqui i que, fins un màxim de 9 mesos, doncs en aquests supòsits el contracte se segueix per les mateixes regles que estaven contractat. O sigui, els mateixos requisits i pot ser objecte de revisió si fos el cas i pel mateix preu i condicions. Després, i això ho distingeix dels supòsits amb els quals es fa els supòsits de pròrrogues forçoses. Pròrrogues forçoses d'un contracte que, doncs, per causes d'interès públic, l'administració doncs, obliga el contractista a seguir i en aquest cas ja no hi ha una cobertura de pròrroga contractual prevista en la llei que li doni cobertura, però que se l'obliga, perquè és un servei, perquè es considera que és un servei necessari, doncs, a seguir prestant. En aquest supòsit, aquí la Junta Consultiva, i reitera altres criteris, és que diguéssim que les condicions no són les mateixes, sí que poden servir d'inspiració, però que s'ha d'acabar d'acordar, diguéssim, com quin és l'import de la indemnització del nou contracte.
Després tenim l'informe 14-2024 de la Comissió Permanent pels contractes que tinguin objecte de subscripció de publicacions i bases de dades que resulten d'aplicació de les limitacions relatives als contractes menors. Aquests contractes sabeu que tenen una disposició addicional específica i que, encara que es fa una revisió per efectes de la seva adjudicació en el tema de contractes menors, sí que les normes no són les mateixes que el contracte menor. Conclou que la limitació de la durada i la pròrroga d'aquests contractes menors no és d'aplicació als contractes que tinguin l'objecte de subscripció a publicació i bases de dades que se subscriguin d'acord amb les normes establertes en la llei de contractes. O sigui, efectes de fins i tot l'import pot ser diferent i que pot ser superior. Després, la Junta Consultiva de Tractació d'Andalusia, que últimament està fent alguns informes interessants. Tenim un informe 6-2024 en què analitza si és possible el reequilibri dels contractes públics per pujades salarials imprevisibles i l'aplicació de la doctrina del risc imprevisible com a conseqüència del canvi de conveni en contractes de serveis intensius en mà d'obra. Aquí s'analitza un supòsit d'un contracte de què doncs, s'aplica un altre conveni i això provoca doncs, un impacte econòmic amb el que és el preu del contracte. Aquí l'informe de la Junta Consultiva d'Andalusia analitza primer que ells no poden analitzar aquest cas en concret, sinó que fan un anàlisi, diguéssim, general del que pot passar, però consideren que sí que es pot donar en supòsits concrets l'aplicació d'aquest risc imprevisible, determinat per diverses circumstàncies, que sigui una cosa realment imprevisible, que no es pugui preveure, que no sigui fruit de mala gestió per part del contractista i que, doncs, tampoc sigui culpa del contractista. En aquests supòsits deixa una porta oberta via que el contracte, via la doctrina del risc imprevisible, es pugui fer una revisió dels contractes. Després hi ha un informe 1-2024 del 6 d'abril que fa referència als transports de viatgers, que sabeu que a part de la llei de contractes hi ha una normativa específica, normativa d'Europa que doncs, ens obliga, per exemple, a fer una previsió d'anunci dels contractes que siguin d'aquest transport de viatgers per la carretera i, a més, té una normativa específica. I aquí el que es determina és que es pot fer un contracte de fins a 100.000 euros de forma directa amb relació al transport regular de viatgers, prèvia justificació i motivada de la seva permanència. Després passem a un altre informe, l'1-2024, de 4 d'abril, de prohibicions de contractar, que en aquest cas de la Junta Consultiva Administrativa Autònoma d'Aragó, respecte a les prohibicions de contractar i incompatibilitats aplicables als familiars del membre de l'Ajuntament. Sabeu que l'article 71.g, que doncs, té una redacció que sembla que doncs, existeix una prohibició de contractar no sols pels membres electes, sinó pels que tinguin un parentiu. Aquí s'analitza, i també hi ha hagut altres informes i inclús sentències, de que no és una prohibició absoluta, sinó que en aquest cas, per exemple, doncs, és un electricista que té una vinculació sentimental amb una regidora. La prohibició de contractar de l'article 71.g de la Llei de Contractes implica que si existeix relació familiar o afinitat es produeix un conflicte d'interessos i dona dues solucions. Si aquest conflicte d'interessos, diguéssim, no és molt important, en el sentit que diu s'ha d'abstenir en el procediment de licitació i en l'execució del contracte, aquesta abstenció serà suficient sempre que la seva influència i comportament no condicionen el procediment de licitació ni la seva execució. I, per contra, si aquest mecanisme d'abstenció no és suficient per garantir aquesta imparcialitat de la persona afectada pel conflicte, no condicionarà la licitació i execució del contracte. I, per tant, procedeix l'exclusió del licitador per concórrer a la prohibició de contractar. Per tant, doncs, l'aplicació d'aquests criteris no és absoluta, mai és. O sigui, s'ha d'analitzar si aquesta prohibició de contractar, doncs, amb una abstenció, en aquest cas, del regidor en relació amb aquesta persona que té una relació de familiar o d'afinitat, doncs, és exclusiva, o sigui, és una prohibició de contractar, o si solament amb una abstenció és prou.
Dels tribunals de contractació, a part que només destaco els de nivell del Tribunal d'Administració Central, perquè els altres ja els han tractat amb altres sessions i, a més, avui també tindrem a la presidenta, senyora Carmen Lucena, que ens en parlarà. Doncs destaco un parell de resolucions del TARC. Un és el 114/2024, de 2 de febrer, de nul·litat d'un contracte per no formalització de contracte sense haver-se respectat el termini. És a dir, que si no es fa en el termini establert la formalització del contracte a partir de l'adjudicació, doncs que això implica la nul·litat del contracte. És una interpretació, doncs, bueno, poc flexible, perquè declara la nul·litat, no la nul·labilitat, i per tant, bueno, aquí tenim, doncs, un criteri d'un tribunal. Després, una altra, que en resolució del 21 de setembre de 2024, de termini d'interposició del REM, que sabeu que en els supòsits de contractes, aquí el que analitza és que el termini per a la interposició del REC és el termini que quan comença a comptar. I ens diu que el termini de 15 dies hàbils per recórrer s'havia de computar des de que el plec de clàusula administrativa particular es va publicar en la PLAFE, que és la plataforma, i és irrellevant a aquests efectes la ratificació posterior. Aquesta és una interpretació també curiosa i per això he volgut destacar, perquè doncs, nosaltres enteníem que si era una correcció d'errades doncs es tornava a obrir el procediment, però aquí doncs, es considera que el termini és aquest que diguéssim, doncs, que si es fa una correcció d'errades no obre el termini d'interposició del recurs especial en matèria de contractació. En l'àmbit de jurisprudència, doncs destaco la sentència del Tribunal Constitucional 65/2024 d'11 d'abril de recurs d'inconstitucionalitat en relació a un apartat de la Llei Foral de Navarra que havia exclòs els contractes de serveis jurídics de la Llei de Contractes. Aquest sabeu que és un tema que també hem tractat a bastament aquest any i amb la interpretació del senyor Feliu en la inauguració, com també amb la Carmen Alonso, amb tots els problemes interpretatius que hi ha, però aquí doncs, el Constitucional, via indirecta, una mica ens ha donat, ha clarificat el territori. Anul·la aquest precepte de la Llei Foral de Navarra que permetia o excloia els contractes de serveis i en el sentit que li diu, escolti, això és competència de l'Estat i, a més, l'Estat no ho exclòs. Per tant, això vostè no ho pot fer. Indirectament ens està dient doncs, que els contractes de serveis jurídics estan inclosos en la Llei de Contractes i que, a més, és una competència de l'Estat el poder-ho doncs, incloure o excloure la Llei de Contractes perquè la directiva sí que realment doncs, no ho incloïa. Altres sentències del Tribunal Suprem. Tenim una sentència 317/2014 de 27 de febrer de legitimació del Col·legi Professional d'Arquitectes, en aquest cas del Col·legi d'Arquitectes, per impugnar uns plecs de condicions i plec de prescripcions tècniques de licitació per a la redacció del projecte bàsic i d'execució d'edifici administratiu. Això sabeu que també és objecte d'anàlisi pels diferents tribunals de contractació i aquí el Tribunal de Suprem diu que sí, que tenen legitimitat per poder impugnar aquests plecs en els sentits de que disposen de legitimació ad processum per entablar accions davant la jurisdicció administrativa per pretendre l'anul·lació de resolucions que afectin els serveis professionals de les persones que interessen, dels seus que defensen. Per tal, si defensa la protecció d'interessos col·lectius generals, no la legalitat en general, doncs sí que tindria aquesta legitimació. Després tenim una sentència que analitza un altre dels temes que també ha sigut objecte de moltes resolucions i a vegades fins i tot contradictòries entre els diferents tribunals de contractació i que doncs, demana, o sigui, preveu la possible compatibilitat de llindars de societat en els criteris d'adjudicació. No és amb caràcter general, però que defineix aquests llindars de societat com criteris de valoració. La vigent llei de contractes, sotmetia a contracte, doncs admet la fixació d'aquests criteris en relació a l'oferta econòmicament més avantatjosa, que això també està recollit amb la directiva, i per aquesta raó considera que és totalment lícit que el factor cost assumeixi la forma de preu o un cost fixe sobre la base del qual els operadors econòmicament competeixen únicament en funció de criteris de qualitat. Criteris de qualitat és aquells que, a partir d'una determinada baixa, doncs, ja no es puntua i, per tant, doncs, una mica limita les baixes i evita, segurament, doncs, baixes temeràries.
Després tenim aquí una sentència 2246 del 2024, de 8 d'abril de 2024, de responsabilitat per vicis ocults ruïnògens en contractes públics d'obres. Responsabilitat solidària dels agents intervenents. Aquí es discutia la qüestió d'interès cassacional era, doncs, si en el supòsit que una obra hi hagués contractada per l'administració s'arruïnés o hi haguessin deteriors greus incompatibles amb la funció de vicis ocults, existeix responsabilitat de diversos agents, perquè tenim el redactor, el director de l'execució, el contratista, i si l'administració havia de concretar la forma individualitzada qui és responsable de tots aquests, o ho podia fer de forma solidària. I aquí considera, doncs, el tema del Suprem, que ho podem determinar de forma solidària i que si en aquests vicis doncs, determinem la culpa de forma solidària de tots, i en tot cas seran ells qui gratis en la via corresponent que discriminant la participació de cadascú. Aquí hi ha també una sentència 1914 de 2024 de resolució del contracte d'obres per suspensió superior a 8 mesos que aquí s'ha analitzat després de 8 mesos de suspensió del contracte, en principi, doncs, és una causa de resolució del contracte, la procedència d'indemnització contratista per danys i perjudicis per la paralització. Perdó, és indemnització, no resolució. En tot cas, el que ens diu el Tribunal Suprem, que això no és automàtic i que, en tot cas, s'ha de mirar cas per cas i que necessita una casuística, s'ha de demostrar una casuística per aplicar. O sigui, el transcurs de 8 mesos no implica la indemnització, sinó que s'ha d'analitzar la causa concret de per què ha passat això. Després hi ha com a última, i per poder doncs, començar la primera ponència, la sentència del Suprem, també 1410-2024, de 12 d'abril, d'extinció del dret als interessos de demora quan s'abonin les certificacions d'obra amb càrrec al Fons de Liquiditat Autonòmic o al Fons de Finançament de les Comunitats Autònomes. Renúncia lliure i expressa del creditor. Aquí és el tema a partir qual es considera extingit el dret dels interessos en els supòsits de reclamació per part del contratista. Aquí el fons de liquiditat no tenia la previsió igual que tenia el fons de proveïdors, però aquí el Tribunal Suprem arriba a la mateixa conclusió de que es pot aplicar en el fons de liquiditat autonòmic doncs, el mateix que es va aplicar en el fons de pagament a proveïdors, de que quan es pagava a través d'aquest d'això, doncs implicava doncs, una renúncia als interessos i les costes per part de contratistes. I com a sentències, doncs, ja estaríem. I l'única, llavors, cosa que, bueno, us he apuntat aquí, un link, de que, bueno, ara s'ha creat, dintre que estem amb intel·ligència artificial i doncs, una intel·ligència artificial, un ChatGPT, amb que assessora en relació a la llei de contractes. Jo encara no he tingut temps de tastar-ho, però us deixo aquí el link, doncs, per poder consultar i que, doncs, bueno, el que diu és que aquest ChatGPT, doncs, bueno, inclús hi podem posar els plecs i ens dirà, doncs, els efectes que hi han i els informes, no sé si ens el farà, però, bueno, doncs, hem d'anar veient que, doncs, aquestes eines, si comencen a funcionar, doncs, igual, doncs, la nostra feina es veurà facilitada o reduïda. En tot cas, amb això acabo i ja passaria a la ponència. A veure, ja veig que hi ha una pregunta abans de començar. Disculpeu, una pregunta per a tots i jurídics. Tot i que la sentència que resol la no inclusió dels serveis jurídics, pot ser que en alguns casos els serveis jurídics que va comentar el ponent d'una de les anteriors sessions es mantingui la seva exclusió. Com ho han de valorar? Gràcies. És un tema complex. En principi, el que diu aquesta llei ho envia a la llei de contractes i la llei de contractes, doncs, de moment els inclou i ja veurem què és el que passarà. De fet, hi ha molta pressió perquè es modifiqui per part d'Espanya aquest tema. També la Junta Consultiva de Catalunya va dictamen aconsellant que es modifiqués la normativa per permetre en aquests casos de la defensa jurídica, la qüestió de confiança amb l'advocat, que hi hagués un règim específic, però no sé si aprofitant també la Carmen Lucena que està per aquí, si té alguna resposta al tema, que no és fàcil. Bueno, doncs, en tot cas, haurem d'esperar contestar un company a veure com evoluciona.
Ja sabem, era un tema complex, que hi havia unes juntes de compensació que eren favorables a la seva exclusió, la d'Aragó, crec que el tema de València, hi ha algunes recomanacions de Canàries, Galícia estava a favor, la de l'Estat a favor, la Junta Consultiva de l'Estat també estava a favor de la inclusió dels contractes serveis, però bueno, sí que és veritat que és uns contractes que són, que té unes peculiaritats, i més en el tema de defensa jurídica, i més potser en alguns temes complexes com el tema de serveis de defensa penal, que és molt personal, doncs que s'hauria de buscar alguna solució. En tot cas, doncs comencem amb la ponència, perquè ja és... El link del ChatGPT sí que és veritat, perquè és que el vaig incloure ahir, que em pregunten que no està... Està amb aquest resum que després enviaré a l'escola i us el farem enviar. I doncs, bueno, comencem per la ponència prevista per avui, que era el recurs especial en matèria de contractació a Catalunya, principals aspectes de controvèrsia. Per això, doncs, la farà a càrrec la senyora Carmen Lucena Cayuela, que és presidenta del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic. És una persona que, encara que estigui al Tribunal de Catalans de Sector Públic, ha tingut molta experiència en l'àmbit local. També és una ponent que ja ha participat a altres edicions del Seminari de Contractació. Té àmplia experiència en l'Ajuntament de Badalona, Sabadell, Consorcis de Tecnologies de la Informació, Institut pel Desenvolupament Estratègic de Sabadell. És una persona, doncs, que participa també pel seu càrrec i la seva formació en moltes jornades i ponències a la Universitat Rovira i Virgili, Oficina Antifrau, Universitat Autònoma, Federació de Municipis, Diputació de Barcelona, Universitat de Barcelona, Ajuntament de Badalona, Generalitat de Catalunya, Comissions, Unitat Editorial, Conferències i Formació, etc. També té diverses publicacions. I també, doncs, bueno, pel càrrec que ocupa, també estan en formació contínua i participen en aquestes conferències de coordinació de tots els tribunals de l'Estat per intentar coordinar els criteris. I, bueno, doncs, Carme, gràcies per haver vingut, i a més pel petit atracament, degut al problema que vam tenir de substitució, i endavant amb la ponència. Moltes gràcies, Isidre. Bon dia a tothom. Gràcies per haver-me també convidat a participar en el seminari de contractació d'aquest any. I em consta que al llarg de totes les sessions del seminari heu anat fent pinzellades del recurs especial, dels pronunciaments dels tribunals de contractació. Molt bé, doncs, com us deia, em consta que al llarg de les sessions del seminari heu tractat la doctrina dels tribunals de recursos contractuals i especialment també el Tribunal Català, la principal doctrina en quant al fons de l'últim exercici tancat, el 2023. De manera que la sessió que us dedicaria avui és de mostrar-vos quin ha estat el comportament de les controvèrsies en matèria de contractació al compàs de l'evolució del recurs especial a l'àmbit de Catalunya, portant-vos dades, doncs, del Tribunal Català, i un gran desconegut a l'hora de tractar el recurs especial, que és, no oblidem, tots els seus aspectes processals. Heu vist moltes qüestions de matèries en quant al fons, però també, i ara, arran del recull preliminar que has fet, Isidre, han sortit cosetes, no?, del termini d'interposició del recurs, si s'impugna aquest acte o un altre, i vull que transmetre també aquesta labor insaciant que té el qualsevol tribunal de contractació i el català en particular que us parlo, d'efectuar abans d'entrar al quid de la qüestió, al fons de l'assumpte que es planteja en cada un dels recursos, a una mena de checklist. El checklist, els fonaments fins al sisè, que si no passa el check del compliment de cada un dels requisits d'admissió, no s'arriba a analitzar el fons. I això, per exemple, es veu a la pràctica quan amb els informes de l'òrgan de contractació s'entra directament a tractar el fons. I a vegades no és necessari entrar en el fons perquè hi perilla algun dels requisits d'admissió. No oblidem que, per tant, és un tribunal administratiu, però és un tribunal
i juga molt el dret, el dret processal. Aleshores, com ja sabeu, actualment el Tribunal Català ja porta 10 anys de rodatge, es va crear com a tal el 2014, un tribunal de 3 membres. La seva gènesi es troba en un òrgan unipersonal, l'Òrgan Administratiu de Recursos Contractuals de Catalunya, el 2012, i amb la seva norma d'organització i funcionament ja es preveia que, en funció del volum d'assumptes, la seva complexitat, pogués arribar a convertir-se en un òrgan col·legiat. I així es va crear des del gener del 2014. És un tribunal, era un tribunal a 3 membres. Com ja sabeu, l'evolució normativa i jurisprudencial, sobretot del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, l'ampliació de l'àmbit objectiu del recurs especial va fer que creixés exponencialment. I tant és així que el 2019 es va crear un tribunal a 5, la previsió d'una presidència i 4 vocalies. Qüestió diferent és que no es van dotar aquestes vocalies fins al 2000... us poso aquí, fins al 2022. El 2022 va haver una gran punta, un pla de xoc aplicat, es van cobrir 2 vocalies i ara encara podem créixer fins al tribunal a 5 membres i estan en marxa, ai, perdoneu, i estan en marxa uns processos selectius per cobrir les 2 vocalies que queden restants. Aleshores, des dels seus inicis sempre ha despuntat l'administració local amb volum d'assumptes i també per la quantia econòmica afectada. Sempre l'administració local s'ha endut el 60% dels recursos interposats davant del tribunal, passant des de que tenim aquestes dades, el 2018, el 61%, que representava en el volum econòmic mogut pel recurs especial, 2.600 milions d'euros. Fins ara, les dades tancades del 2023 i a reserva de l'aprovació i la publicació de la memòria del 2023, vam arribar a un volum de recursos de 514, dels quals el 60%, 313, eren de l'administració local, i amb un valor econòmic afectat de 13.300 milions d'euros en total, dels quals gairebé 3.000 milions corresponien a l'administració local. Això també ha impregnat la composició del tribunal. El tribunal català, a diferència dels altres tribunals autonòmics, presenta la particularitat que la seva composició, les vocalies, combinen tant vocals provenents de l'administració de la Generalitat com de l'administració local, entre els quals, per exemple, m'incloc jo. Qüestió diferent és que després, un cop dins del tribunal, les decisions són col·legiades, l'anàlisi és conjunta i no necessàriament els funcionaris que provenen de l'administració local es dediquen només als contractes de l'administració local. Però sempre ha combinat sempre ha combinat la pertinença, la provinença de funcionaris de cadascuna de les administracions que engloba l'àmbit d'actuació del recurs especial a Catalunya. Inicialment, la conflictivitat era, podríem dir-ho així, simple. Mentre es proliferaven resolucions d'inadmissió, bàsicament per les particularitats que presenta el recurs especial, entre hi havia moltes extemporaneïtats... Carme, està parat a la primera... a la primera, diguéssim, ponència, no? Vull dir, la primera caràtula, no ha passat a les altres, no sé si anaves passant, eh? No sé si m'explico. No ho sé. Només veiem la presentació, els altres punts no els hem vist. Vaja, doncs a veure... Ara sí, eh? Ara estem veient la 3. La tercera, sí? Sí. I ara? Sí, ara també la quarta. Així? Sí, ara es va veient. No, el que passa que... Espera't. Una cosa...
I ara? Ara es veu la portada, sí, correcte. Ara es veu bé, eh? Es I van va passant. veient. Sí, Val, d'acord. ara estem a la quarta. Val. De Jo totes no veig res. maneres, sí, de totes maneres després això ja s'enviarà a tota la gent, però bueno, en tot cas. Val, jo no estic veient, el que s'està compartint, però No? vosaltres ho veieu, eh? Sí. Val, estem a la pàgina 4. Sí, però t'ho hauries de veure, però, si no. Potser si redueix la pantalla o alguna cosa. Estem a la 4? Sí, ara estem a la quadra, sí. D'acord. Molt bé. Com us deia, gràcies per avisar. Inicialment, doncs, la conflictivitat, en el seu moment, sempre és important, però vist en perspectiva, vist després d'aquests 10 anys, era una conflictivitat bastant simple. I en quant al fons, les coses anaven o entre l'ex inter partes o entre les valoracions d'ofertes i l'aplicació de la doctrina Alexandròpolis. Aquests eren bàsicament els motius que centraven al fons de les qüestions a tractar. Al llarg de tots aquests anys s'ha evolucionat cap a, ja ho heu vist, que els que heu viscut el recurs especial i els operadors que analitzeu tots els pronunciaments, arran del recurs especial, s'ha evolucionat cap a una complexitat dels assumptes, tant des del punt de vista processal com del punt de vista de fons, un perfeccionament, un aprofundiment amb les particularitats pròpies del recurs, com per exemple, seguint el mateix exemple que deies abans, Isidre, particularitats en quant al còmput del termini d'interposició dels recursos, i també una complexitat, un aprofundiment en quant a la normativa i tots els pronunciaments judicials que resultin d'aplicació. Això ha portat necessàriament a incrementar la formació tant dels operadors, dels òrgans de contractació, dels propis tribunals i una necessària professionalització de la contractació pública. Davant d'això, els que, per exemple, són òrgans de contractació, calen organitzacions molt complexes? Potser no cal una estructura massa complexa en matèria de contractació, sinó ser conscients que la contractació pública és un vaixell on hi naveguen molts sectors. I, per tant, cal una col·laboració, una visió transversal i una col·laboració absolutament necessària des dels serveis tècnics, els jurídics, els econòmics i tots els que intervenen en l'expedient de contractació. I, sobretot, també, vist ara des d'aquesta perspectiva, des del recurs especial, des del tribunal, perdó, una visió transversal. Tots ja sabem els nous paradigmes de la contractació pública que va impregnar les directives de quarta generació de la visió estratègica de la contractació pública. Cal, per tant, adoptar una visió de la contractació com a mitjà també per satisfer altres finalitats, polítiques públiques, socials, ambientals, i això es nota també en quan entrem a analitzar els fons de l'assumpte. Moltes vegades acabes algun cas en què sorprèn, no? Així, tipus anecdòtic, que dius, avui no he aplicat la llei de contractes, sinó que ens hem dedicat a la normativa de telecomunicacions, a la de residus, a la del medicament, i per tant es necessita una col·laboració i un treball conjunt, amb la formació de base necessària en contractació pública, però una visió conjunta i transversal de tots els serveis tècnics, jurídics i econòmics que estan implicats en la contractació. I també, vist en perspectiva i com a mínim comú denominador que pugui extreure de tota la doctrina del Tribunal Català, és que es troba a faltar moltes vegades un mal endèmic de l'administració, els que hem passat per l'administració i amb la tramitació d'expedients de contractació, que és la planificació. La planificació i la programació de la contractació pública. I això també, a efectes pràctics, també es veu al tribunal, doncs en la mesura que personalment, en el Tribunal Català té diversos fronts oberts
d'actuació per tal d'anar resolent els recursos, ja sigui pel seu ordre cronològic, ja sigui perquè passi conjuminant també tots aquells que tenen prioritat, no? Una prioritat normativa, com per exemple els contractes que gaudeixin de finançament Next Generation, que aquests per llei tenen absoluta prioritat, i després també fronts oberts, per tant, d'anar resolent alhora aquells recursos que fan referència a contractes que pel seu objecte necessiten ser atesos a una data, a una temporada concreta. I aquí això us ho puntualitzava arran de la planificació, la necessària planificació i programació de la contractació pública que és necessària i que des del punt de vista del Tribunal s'apercep d'aquesta manera com, per exemple, no sé ni que serveixi l'anècdota que sempre explico, però el novembre o el desembre pot ser que sigui, resulti prioritari per al seu objecte, doncs tot el que siguin els actes organitzatius de la cavalcada de Reis, que no ens podem permetre que els Reis no vinguin el 5 de gener, perquè no sé si ho sabíeu, però els Reis no són mags. Tenim diversos fronts oberts per tal d'atendre totes les necessitats que estan en joc, i en l'evolució de l'activitat del Tribunal Català, aquí ho podeu veure. Es va notar l'efecte directe de les directives, l'ampliació de l'àmbit objectiu d'impugnació en matèria contractual i l'entrada en vigor de la llei, que ja va fer despuntar el 2018 un increment notable de recursos que no anava al compàs del dèficit i la possibilitat d'anar eixugant i anar resolent els recursos en termini. Això va sumat, rotacions de personal i un moment d'impàs del tribunal que funcionava a base de dos membres, va comportar, com malauradament vau patir, retrasos importants en el compliment del termini de resolució del recurs, anys 2000, 2021, 2022. Però avui, després d'aquests 2 anys a la presidència del Tribunal, us vull llançar aquest missatge, que encara no ha sortit publicada la memòria, però ja ho veureu, que d'un termini mitjà de 7-8 mesos ja s'està dins del termini legal de resolució. Estem ja ara situats en un termini de resolució mitjà de 2 mesos, és mitjà. Això vol dir que mentre el Next Generation passa en 15 dies, potser hi ha un altre que s'hi està 3 mesos, però en termes mitjans estem dins del termini de 2 mesos de resolució. És un termini bastant injust, dit així, per al tribunal, perquè és un termini des de data d'interposició del recurs. Però si tenim en compte la data en què entra l'expedient de contractació i es pot ultimar la resta de tràmits procedimentals del recurs, el tràmit d'al·legacions, en definitiva, des que ho tenim tot, resolem a un mes. Per tant, aquest termini mitjà que veureu de 2 mesos és relatiu, és un termini legal des de la data d'interposició del recurs, però que a efectes pràctics per al tribunal suposa que des que ho tenim tot, resolem a un mes. Tot això, a veure, han sigut anys molt durs de dedicació i d'ofec, tant pel tribunal com de retruc també cap als òrgans de contractació, i amb això en som conscients. I a partir del pla de xoc del 2022 ja podeu veure com ha despuntat el número de resolucions per posar en solfa el termini de resolució, acompanyat gràcies també al programa temporal de reforç que va aprovar el govern de la Generalitat el 2022, actualment prorrogat durant un any més, més l'increment de les vocalies del tribunal, i ara el que s'ultimi el procediment de selecció en marxa, a veure si ja al darrer trimestre de l'any podem acabar aquest 2024 sent un tribunal a 5 membres, presidència i 4 vocalies, com i ens puguem equiparar a nivell organitzatiu amb altres tribunals autonòmics que anem a la part
en quant al volum i la complexitat d'assumptes, com podria ser el Tribunal d'Andalusia o el Tribunal de Madrid. Veure si puc passar. En quant als actes més impugnats, aquí en aquest gràfic apenas es veu, però ja us avanço que sempre l'acte més impugnat, com ja sabeu, ha sigut l'adjudicació. És un acte molt golós d'impugnar. Ja sabem que la simple interposició del recurs contra l'adjudicació, quan és l'acte aquest impugnat, produeix automàticament la suspensió del procediment. I aquest s'ha mantingut com l'acte més impugnat, però cada vegada més es veu aquest gir en els actes impugnats, cada vegada més l'atrapa o s'iguala la impugnació de plecs. Així com inicialment, com us deia, quan les qüestions de fons acabaven amb un lex inter partes, hi ha fons d'estimació o de desestimació, depèn del que n'és el cas. Però en el moment de l'adjudicació, en el moment de l'exclusió, no és moment per discutir les condicions dels plecs, aquestes eren les regles del joc i, per tant, de no estar d'acord haver impugnat el plecs, aquesta lliçó es va aprendre. I d'un temps, d'uns anys cap aquí, ja podeu veure que la franja d'impugnació de plecs i anuncis de licitació gairebé que s'iguala al de les adjudicacions. Són recursos per tremolar quan s'impugnen els plecs, perquè avui dia es dispara contra totes les clàusules. Un recurs contra plecs vol dir que se li discuteix des de l'objecte del contracte i la CPB, que encara que sigui efectes estadístics, té la seva repercussió, perquè determinarà també quina és la solvència a analitzar. S'impugna des de l'objecte, els criteris d'adjudicació, els criteris de solvència perquè es considerin desproporcionats, des de supòsits de penalitats o de modificacions, també cada vegada més s'impugna aquesta visió, per tant, conjunta de tot el contracte en si, i impugnar-lo i assentar correctament les bases des d'un principi. I l'altre tema clau, que també heu vist amb la majoria de sessions dedicades a la doctrina dels tribunals, el pressupost base de licitació i el valor estimat del contracte i la seva completesa. Estic passant endavant, darrere. Com us deia, sobre el fons hi ha moltes qüestions que ja heu tractat, i el gran desconegut en els recursos especials és el checklist dels fonaments 1 a 6, no? I aquestes regles procedimentals pròpies d'anàlisi en qualsevol tribunal. Que tant és així que tenim un gran volum d'inadmissions. El Tribunal Català digna de crear una pròpia secció d'inadmissions que a la pràctica, mica en mica, s'està constituint com a tal en el Tribunal Català. Des del punt de vista de l'àmbit subjectiu del recurs especial, ja sabeu que la competència del tribunal abraça els contractes fets per poders adjudicadors, ja siguin administracions públiques o poders adjudicadors que no són administració pública. Aquí us he ressenyat algunes resolucions en què s'ha hagut d'entrar a analitzar si l'entitat licitant que se li impugnava era participava de les característiques de poder adjudicador. Des del punt de vista de l'àmbit objectiu, si em permeteu, ho dic d'una altra manera. Tots sabeu quins són els contractes que són susceptibles del recurs especial. Han sigut objecte d'inadmissió, els contractes, negocis jurídics que clarament queden exclosos de l'àmbit d'aplicació de la llei de contractes i que, per tant, també de la competència del tribunal. I vull fer un apunt en una qüestió. I és que el recurs especial escau no per raó o en funció del tipus de procediment, sinó per el seu valor estimat, que a grans trets, i ja ho veieu, obres i concessions 3 milions i la resta de contractes, formalitzacions d'encàrrecs administratius especials i, a més, segueixen el règim com dels contractes de serveis, i 100.000 euros. Dic perquè moltes vegades suposa l'admissió del recurs que estem davant d'un contracte menor o que estem davant un procediment abreujat o altres
tipologies de procediment que cada vegada més a les resolucions s'ha vingut a establir que el caràcter procedent del recurs és en funció del valor estimat i no del tipus de procediment. Ergo, què vol dir? Una anàlisi del valor estimat del contracte tant individualment considerat com conjuntament. Alguna vegada s'ha vist, en els casos en què aquí us he ressenyat, de possibles fraccionaments que s'ha tingut en compte, per tant, aquella necessitat de la contractació que, pel motiu que sigui, queda desfragmentada, fraccionada, s'han analitzat els valors estimats de forma conjunta per entrar a dilucidar si estem davant una necessitat, ja no dic un contracte, sinó una necessitat de contractació que, per la decisió, objecte d'impugnació, sí que no pot quedar al marge del control de la seva legalitat contractual. Vull dir, cada vegada més es tendeix a la doctrina del Tribunal Català a analitzar el caràcter impugnable dels contractes pel seu valor estimat global. No sé què em passa, que cada vegada vaig endavant. Va. Aquestes serien les tipologies dels contractes. I, Isidre, si fins aleshores van sortint qüestions o preguntes, m'aneu dient i em vaig detenint, que tampoc no veig si algú està fent preguntes. Bé, al final, un quart d'hora abans, que facin totes les preguntes i després també tenen pel questions and answers, també ho poden fer. Molt bé. Entesos, ja m'anireu dient. Va. En quant a l'objecte del recurs especial, sabem... us ho diré en negatiu, a la inversa. La llei diu anuncis de licitació, plecs, altres documents que estableixen les condicions de la licitació. Per tant, tots aquells altres actes que no queden vinculats a anuncis de licitació i plecs, clàusules impugnades, per exemple, informes aïlladament considerats, l'informe d'insuficiència de mitjans, l'informe sobre la utilització o fins i tot la memòria justificativa aïllada, de forma aïllada, projectes, avantprojectes previs, tot el que conforma la preparació de l'expedient de contractació no queden inclosos dins de l'àmbit d'impugnació del recurs especial. Llevat del cas que es portin en col·lació, això no vol dir que l'anàlisi no es pugui anar a mirar la memòria justificativa del contracte, llevat del cas en què es portin a col·lació en tant que contenen la motivació d'aquella clàusula del plec que és la impugnada. Per tant, aquí us he ressenyat casos de recursos interposats contra actuacions que s'entenen preparatòries de l'expedient de contractació i que no conformen pròpiament ni l'anunci de licitació, ni els plecs, ni els documents contractuals pròpiament dits, els que estableixen les condicions de la licitació. La llei també assenyala com a actes impugnables els actes de tràmit, sempre que siguin qualificats. Actes de tràmits que, per tant, de tràmit que, com bé sabeu, són els que ordenen cadascuna de les fases del procediment de contractació i cal analitzar cas per cas, per tant, si decideixen directament o indirectament al fons de l'assumpte, determinen la impossibilitat de continuar el procediment i de més. La llei en cita exemples d'aquests actes que es consideren qualificats. Casos d'admissions o inadmissió de candidats o licitadors, depenent, per exemple, en procediments restringits, en concursos de projectes, que parlem pròpiament de candidats, i aquesta primera fase prèvia de selecció a partir de la qual es presentaran les ofertes, doncs aquestes decisions d'admissió o d'inadmissió són susceptibles de recurs. També les exclusions pròpiament dites d'ofertes, pel motiu que sigui, des que s'operen el pressupost de licitació, incompliment de prescripcions tècniques, exclusions per temeritat, per exemple, per cas per baixes anormals. I aquí, com alguna vegada, ja suposo que us haurà sortit, la gran qüestió a vegades a tractar és a qui correspon adoptar la decisió d'exclusió o d'admissió davant presumpcions de baixes anormals. La competència és no de la mesa, sinó de l'òrgan de contractació. Per tant, aquelles exclusions o propostes d'exclusió o d'admissió adoptades per la mesa de contractació no són impugnables per si mateixa, perquè no deixen de ser encara
una fase intermèdia d'aquesta peça contradictòria, com és l'anàlisi i la justificació de la baixa normal, que encara li queda la decisió final per part de l'òrgan de contractació. Per tant, a l'àmbit de les baixes anormals, us ho dic d'una altra manera, la mesa és plenipotenciària, té moltes facultats de decisió en el procediment de contractació en quant a admissió o inadmissió, exclusió d'ofertes, llevat de la fase de selecció en procediments restringits o altres procediments que segueixen els mateixos tràmits, llevat que li ho hagi delegat l'òrgan de contractació, i llevat també a l'àmbit de la temeritat. En l'àmbit de la temeritat, la decisió és de l'òrgan de contractació. Dit també en negatiu, propostes d'exclusió i propostes d'adjudicació són impugnables per ella mateix, per elles mateixes? No, aplicant doctrina del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, són encara actes que romanen en l'esfera interna de decisió de l'òrgan de contractació i que no es poden impugnar de manera separada del que serà el tràmit, la decisió última que servirà de base. Podríeu preguntar, i si la proposta d'adjudicació l'adopta el mateix òrgan de contractació, aleshores sí que el fa impugnable, com també hi ha hagut algun pronunciament aïllat del Tribunal Central de Recursos Contractuals, fins i tot en cas que s'hagi adoptat per l'òrgan de contractació. La proposta d'adjudicació no crea dret al proposat a l'adjudicació. És més, són aquells casos en què s'ha obert el requeriment documental previ a l'adjudicació i encara hi falten tots els tràmits posteriors de presentació de garantia, d'acreditació dels requisits d'aptitud, la qualificació documental d'aquests requisits. Per tant, encara no estem, encara estem en una fase de reflexió interna en l'àmbit de l'òrgan de contractació, encara que aquella proposta hagi passat per l'òrgan de contractació. Altres actes objecte del recurs especial, si ens mirem formalment el 44.2, tindríem l'adjudicació, les modificacions, formalitzacions de formalització d'encàrrecs a mitjans propis i rescats. I la gran novetat en quant a les modificacions va ser tant modificacions per supòsits legals o supòsits previstos en plecs, però només per al supòsit en què aquella modificació es consideri que hauria de ser objecte d'una nova licitació i que, per tant, està detraient la tramitació d'un procediment de contractació. I perquè s'han presentat recursos contra modificacions, però no fan referència a això, no se sustenten en aquest motiu que és el que fa la modificació impugnable i, per exemple, casos com els que us he citat han sigut casos d'inadmissió o consideració que l'acte de modificació impugnat no ho era per al motiu expressament previst al 44.2. Bé, no sé què passa, que me'n vaig cap endarrere. Ara he d'estar aquí. Abans us deia, el 44.2 vist formalment. Perquè a la pràctica hi ha més actes impugnables que no els previstos en el 44.2 per bé que s'hi puguin assimilar. Per exemple, si el desert de la licitació, el desistiment del procediment o la renúncia al contracte, el que sé, tota la vida ha sigut la renúncia al contracte, la decisió ara, decisió de no adjudicar o subscriure el contracte, no està en el 44.2, per tant, no són impugnables. Bé, aplicant jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i en la mesura que té establert que les decisions de cancel·lació de la licitació no poden quedar al marge del seu control de legalitat, per tant, a la doctrina del Tribunal Català es consideren que sí que són actes objecte del recurs especial, perquè cancel·len la licitació i poden arribar-se a equiparar per a l'adjudicació els efectes que són actes que posen fi al procediment de contractació. Ja sigui amb la licitació declarada deserta, i fonamentalment són casos en què es porta a col·lació el motiu d'exclusió subjacent, desistiments de procediment, decisions de no adjudicar el contracte, aquests també, en base a jurisprudència europea, són objecte del recurs especial en la doctrina del Tribunal Català.
Altres decisions assimilades a l'adjudicació, en tant que li suposen de facto i detreuen, per tant, l'adjudicació seguida a través del procediment de licitació corresponent i la detreuen d'altres possibles operadors interessats. És el cas que avui dia també està bastant comentat, cas de pròrrogues forçoses, ordres de continuïtat en la prestació de serveis, en la mesura que també entranyen una adjudicació, també en la doctrina del tribunal es consideren objecte del recurs especial. Són casos, per tant, que se'n van del que serien els actes d'execució contractual, aquests clarament salvant el rescat d'aquell cas concret o les modificacions. Els altres actes d'execució contractual no són objecte del recurs especial, per tant, les pròrrogues ordinàries entren dins els actes d'execució contractual i no serien objecte del recurs. Fora d'aquests casos d'execució contractual, i en tant que entranyin una adjudicació del contracte, com a casos de pròrrogues forçoses més enllà del previst, ordres de continuïtat del servei, aquestes sí que s'han considerat actes efectes del recurs especial. La formalització dels contractes tampoc està prevista al 44.2 com un acte susceptible de recurs especial. Ara bé, sí que a la pràctica s'analitzen supòsits de formalització del contracte com a, en tant que és l'acte que centra motius de nul·litat de ple dret del procediment. Són casos, les antigues qüestions de nul·litat, aquella formalització del contracte dut a terme malgrat la suspensió del procediment, o formalitzacions del contracte que s'han dut a terme abans del termini abans del termini legalment establert. Aquests casos sí que s'ha analitzat, la formalització dels contractes, i és una conseqüència vinculada a l'anàlisi d'aquest supòsit de nul·litat previst expressament a la llei. Un altre dels actes que està en auge últimament, en la seva impugnació, últimament m'estic referint en aquests dos últims anys, és si la imposició de penalitats, penalitats per no arribar a adjudicar el contracte o per no arribar a formalitzar el contracte, si serien objecte del recurs especial. Aquests no són objecte del recurs especial per si, sinó com a conseqüència necessària de l'acte pròpiament dit d'objecte del recurs especial i sí, impugnable, que és l'exclusió, el rebuig d'aquell procediment. Val? Per tant, també amb tota aquesta evolució de la doctrina del tribunal ens permetem explicar l'àmbit objectiu d'impugnació fent aquest negatiu del 44.2. El 44.2 parla d'uns actes formalment, però que a la pràctica moltes altres decisions, sota aquest prisma de la jurisprudència europea de decisió en matèria contractual, independentment del moment en què s'adopta i el nom que adopta, a mesura que s'equiparen aquests actes formalment previstos, s'han considerat objecte del recurs. Va. Un altre dels capítols interessants en el recurs especial és la legitimació. Com ja ho sabeu, es va la llei actualment, la llei del 2017, va suposar també un pas endavant en quant a la legitimació. Això ho deien respecte sobretot a l'àmbit de les organitzacions sindicals. En la meva modesta opinió, és una opinió personal meva, no crec que sigui tant per aplaudir la regulació de la legitimació que en va fer la llei actual respecte a les organitzacions sindicals. I em centro ara, començo per aquestes. Les organitzacions sindicals, els sindicats tenen prevista la llei de contractes la seva legitimació per impugnar, però està molt encorsetada a un cas molt específic, que això es nota a la pràctica dels recursos, que veus que fan un esforç molt considerable per tal de rascar i aconseguir reconèixer la seva legitimació, en tant que la seva capacitat per impugnar queda reduïda
a discutir aquelles clàusules, condicions, bàsicament són recursos contra plecs, que faci deduir, són defuturibles, que faci deduir de manera fonamentada que en fase d'execució del contracte, no ara, sinó en el futur, aquelles clàusules comportaran que l'empresari que resulti contractista incomplirà obligacions laborals o socials del personal que es destini a la prestació. Per tant, sembla que hagin d'anar amb una bola de previsió del futur fent un esforç per impugnar, doncs, que ha quedat reduït bàsicament a impugnacions de pressupost bases de licitació, informació de condicions de subrogació, i ha quedat, per tant, la seva legitimació molt, molt reduïda a aquests supòsits específics. Fora d'això, continua reconeixent-se la legitimació d'organitzacions empresarials, inclosos també els col·legis professionals, i els propis operadors, les empreses, per així dir-nos. A l'àmbit de la contractació, ja ho sabeu, i continua, de moment, a nivell jurisprudencial, reconeixent-se també en aquest sentit, no està establerta l'acció pública i la impugnació a l'àmbit del recurs especial, com en l'àmbit de la contenció, es queda reduït a l'acreditació de l'interès legítim, de tenir una vinculació amb aquell assumpte concret i que quedi evidenciat i concretat que el benefici immediat que reportarà l'estimació del recurs. Això ha portat a la pràctica, per exemple, les empreses classificades, la tercera o la darrera empresa classificada en aquella licitació podria impugnar. Això a efectes pràctics s'ha convertit en que quedi acreditat que pugui escalar posicions i fer-se amb l'adjudicació del contracte. Són casos, per tant, en què han impugnat la tercera o la darrera empresa classificada disparant contra totes les empreses que la precedeixen a la classificació, perquè a mesura que van desapareixent aquestes prèvies, sí que s'observa, s'evidencia aquest interès legítim, aquesta vinculació amb l'assumpte i aquest benefici immediat que reporta l'adjudicació. Però en l'àmbit de la legitimació no només és aconseguir l'adjudicació, sinó també es reconeix la legitimació de tercers amb un interès diferent al d'obtenir l'adjudicació. Són casos en què, i darrerament ens estem trobant bastant, no? Últimament està despuntant bastant recursos en matèria de subrogació de personal, doncs, per exemple, si és possible que treballadors de l'empresa contractista puguin impugnar, doncs també ens estem trobant casos de treballadors que es veuen omesos a la llista de subrogació. I aquesta legitimació, com diu el Tribunal Constitucional, que és un motiu no tant d'admissibilitat de recurs, sinó és un anàlisi de fondo de l'assumpte, la legitimació passa per l'anàlisi del fons i en la mesura que hi manca en aquell plec una informació que pot determinar l'accés o no d'empreses, la decisió de participar o no de les empreses en aquella licitació o la correcta confecció de les ofertes, s'ha reconegut també legitimació, en aquest cas, de treballadors. Empreses subcontractistes poden impugnar. També s'han donat casos de les empreses subcontractistes que queda acreditat que sí que participa en aquella licitació de la mà d'una de les empreses licitadores. El recurs especial ha de cenyir-se a allò per al qual es té l'interès legítim en aquella licitació i, per exemple, s'han despreciat, s'han inadmès recursos que s'impugnaven, per exemple, en més lots diferents dels quals s'havien presentat oferta. I, en definitiva, és un exercici molt de bisturí per tal de conjuminar tant el dret a la tutela efectiva com també preservar el bon fi, la seguretat jurídica que tingui aquella licitació. M'explico. Per exemple, els licitadors que ja han presentat oferta poden impugnar, sí o no?
perquè tenim per allà aquest article 50UB que ve a dir que un cop presentada l'oferta ja no pots impugnar salvant els vicis de nul·litat. O sigui, per regla general, quan tu ja presentes l'oferta per l'article 139, suposa que acceptes de manera incondicionada les condicions d'aquella licitació. Per tant, com que ja els has acceptat, ja no pots impugnar, salvant casos de vicis de nul·litat de ple dret. Això es converteix, per tant, en la regla d'impugna i després presenta oferta. Va. Dit això, què ens vam trobar en el cas a Catalunya? Que això no pot escurçar el termini d'interposició del recurs. I, per tant, com que els terminis no discorren de la mateixa manera, per exemple, el termini de presentació de les ofertes va en dies naturals, mentre que el termini per interposar el recurs especial va en dies hàbils. Només que estiguem davant licitacions que no són harmonitzades, que segueixen el termini mínim d'interposició de 15 dies naturals, aquest termini de presentació de les ofertes acaba abans del termini d'impugnació. Per tant, necessàriament s'ha d'haver presentat oferta abans d'impugnar. Admetre una altra cosa significaria escurçar el termini de presentació del recurs especial. Per tant, la doctrina del Tribunal Català també ha sigut sensible en aquests casos i té modulada aquesta regla del 50UB de la llei de contractes en aquest sentit, per no negar ni escurçar les garanties de defensa dels operadors impugnants. Va. Un capítol especial en matèria de legitimació és de les exclusions, la impugnació per part dels exclosos. És un altre cas de bisturí a la pràctica, perquè s'ha de tenir en compte si aquesta exclusió s'adopta de manera aïllada o no amb l'adjudicació. I si s'adopta de manera aïllada, si s'ha notificat correctament. En els casos d'exclusió, la persona afectada ha d'anar contra l'exclusió. Si aquesta exclusió no s'ha adoptat o notificat correctament abans de l'adjudicació, aleshores sí que pot anar contra l'adjudicació per tal de discutir la seva exclusió. Per tant, en un procediment en termes normals, s'adopta l'exclusió, es notifica degudament i, per tant, és aquella la que s'ha d'impugnar. Si no s'impugna, aquesta exclusió esdevé definitiva, en via administrativa, els efectes de la directiva de recursos i, per tant, al considerar-se un tercer exclòs del procediment, ja no pot accionar contra actes posteriors, per exemple, contra l'adjudicació. S'han donat casos, fins i tot, d'exclusió correctament adoptada i notificada en el seu moment i que després, pel motiu que sigui, la reproduïu en el mateix acord d'adjudicació. Això reobre altra vegada el termini. Si, per tant, s'està davant casos d'exclusió acordada doblement i no impugnada la primera, sempre i quan estigués correctament notificada, aquella nova exclusió posterior és un acte reproductori o confirmatori d'un previ consentit i que és ferm i que, per tant, també ha donat lloc a la inadmissió dels recursos. També es dona a vegades el cas que les empreses ho impugnen tot i se senten excloses en el moment de la seva exclusió i després tots els actes posteriors també els impugnen, per exemple, l'adjudicació, per tornar a discutir el mateix, la seva exclusió. Per tant, la qüestió de l'exclusió es resol? Sí. S'entra en el fons de l'exclusió? Sí. Però si n'admeten tots aquells altres recursos interposats contra actes posteriors que esdevenen una duplicitat. Val. En aquells altres casos, per tant, la impugnació no serà acumulativa, i per tant, en aquells casos en què no hi hagi una exclusió prèvia o havent-hi no hagi estat correctament notificada, aleshores sí, pot impugnar l'adjudicació o l'acte que posi fi al procediment de contractació, per exemple, aquell desert, per discutir la seva exclusió. I són els casos més típics d'anàlisi de la legitimació en quant al fons. És a dir,
que igualment s'ha d'entrar a dilucidar aquell motiu d'exclusió per no deixar indefensa aquella empresa. Per tant, en aquells casos en què, tot i admetent-se l'empresa, no podria fer-se amb l'adjudicació, val la pena entrar-hi? Sí, igualment s'entra i s'analitza el supòsit d'exclusió per veure si és correcte o incorrecte, amb independència que pugui fer-se amb l'adjudicació o no, per una qüestió de tutela judicial efectiva i perquè també no és el mateix quedar-se en un procediment de contractació com a empresa exclosa que com a empresa, per exemple, quarta classificada. I que en un moment donat, si va produint-se adjudicacions successives, doncs aquella empresa que inicialment estava exclosa va ser readmesa i classificada, per exemple, en quart lloc. Per tant, amb un exercici molt, ja veureu, amb les resolucions, molt pro-accione. Continuant amb la legitimació, hi ha regles específiques en quant als membres electes locals i les unions temporals d'empresaris. A veure, la unió temporal d'empresari, les UTE, s'expliquen per raó d'un contracte i es formalitzen, es constitueixen i es formalitzen com a tal quan es resol l'adjudicació del contracte al seu favor. Per tant, i només s'expliquen per aquell contracte. Per tant, les UTEs no tenen legitimació per impugnar ni tan sols la següent licitació, sinó actes relacionats amb aquell contracte per al qual s'expliquen. Quan impugnen, bàsicament, entre plecs fins a l'adjudicació, bueno, en definitiva, actes que no siguin d'execució contractual, no és necessari litis consorci actiu, és a dir, no cal que hi vagin juntes a l'hora d'impugnar. Qualsevol d'elles pot interposar el recurs. I en el benentès que si s'interposa el recurs, s'arriba per ser temeritat o mala fe, només seria exigible a qui hagi recorregut. I en aquells supòsits en què han impugnat diverses empreses que en una licitació s'han presentat en compromís d'unió temporal i s'ha desistit del recurs especial, no, en els casos de desistiment del recurs, s'ha acceptat el desistiment i s'ha inadmès, per tant ja no s'ha entrat en el fons de l'assumpte, si han desistit totes. Si no han desistit totes, subsisteix el recurs envers l'empresa que vulgui mantenir. I en quant als membres electes locals, la doctrina del Tribunal Català segueix el criteri jurisprudencial del Tribunal Constitucional adoptat en empara, en recursos d'empara, com s'ha d'entendre la legitimació dels membres electes locals. Per dir-vos-ho així directament, la legitimació és del regidor o regidora per ell mateix, no en tant que el grup municipal, el grup polític, el grup polític no és el que està legitimat. La legitimació es predica del membre electe local, amb independència de si forma part o no de l'òrgan emissor de l'acte que s'impugna. Per exemple, el Tribunal Català no és del criteri de si és un contracte que s'adjudica per l'alcalde i no pugui impugnar algun altre dels regidors per el fet que no forma part d'aquell òrgan. Òbviament, és un òrgan unipersonal, l'òrgan emissor de l'acte. Per tant, segueix el criteri que qualsevol membre electe pot impugnar. I com s'ha d'entendre aquella regla del vot en contra? S'entén en el sentit que si forma part de l'òrgan col·legiat que ha emès l'acte que s'impugna, s'ha de ser conseqüent i haver-hi votat en contra. Val? És un criteri seguit des de sempre el Tribunal Català i basat en el criteri jurisprudencial del Tribunal Constitucional dictat en empara i que teniu reflectit també en totes aquestes resolucions. Continuem amb el checklist d'aspectes processals que s'analitzen en el marc del recurs especial i entrem en un altre dels cavalls de batalla, que déu-n'hi-do la de matisos que ha tingut a la pràctica, que és el termini d'interposició del recurs i que depèn, doncs, de l'acte que s'impugna. Quan es tracta de la impugnació d'anunci i plecs,
regeix la regla de la publicació del perfil. Per tant, des de l'endemà de la publicació del perfil ja comença, ja determina el dia de quota del termini d'impugnació. Abans, Isidre, comentaves un cas, crec que era del central, de si la correcció dels plecs movia el dies a quo. Això en la doctrina del Tribunal Català ho analitzem cas per cas. El còmput del termini comença des de la publicació del plec o de l'anunci en el perfil. Ara bé, aquells casos en què hi ha hagut esmenes posteriors, a vegades és una correcció d'errades, pot ser que sigui una correcció d'errades. Si allò no té res a veure amb els motius del recurs deduïts inicialment, no hi tenen a veure o no queda afectat els motius d'impugnació, a criteri del Tribunal Català no desplaça el dies a quo. Hi ha molts casos d'inadmissions adoptades posant de manifest que el termini per impugnar no començava des de la darrera de les esmenes. Si entrem a la plataforma del perfil de contractant, a la plataforma catalana, o sigui, no des de l'última pestanya de l'estat de l'anunci de licitació, sinó des d'aquell moment en què es va posar a disposició aquelles condicions que són les que s'impugnen. Si posteriorment va haver una correcció d'errades, però que no afecta substancialment el que ja existia inicialment, doncs des d'inicialment que ja s'obria el termini per impugnar. Tinguem en compte també les licitacions harmonitzades. Quan s'impugnen els plecs, el plec han de ser posats a disposició per fil de contractant, però també necessita l'anunci de licitació al DOE. I l'article 135 determina que els anuncis a nivell intern, com el del perfil, no poden sortir abans de l'anunci del DOE, salvant el cas que d'haver-se enviat a publicar a l'Oficina de Publicacions de la Unió Europea passin 48 hores i encara no s'hagin publicat. Bé, ja em consta que l'Oficina de Publicacions Europea s'ha posat en solfa en quant a terminis, i ara, com a inicialment, quan fa molts anys, que també anava molt ràpid a l'hora de publicar, però si no, això obligava a analitzar el termini d'interposició del recurs amb aquest impàs de les 48 hores. Soc conscient, també ja ho vaig viure, que és un peix que es mossega la cua, perquè així com l'article 44 combinat amb el 135 ens ve a dir que no surti el perfil abans del DOE, llevat les 48 hores d'haver-se enviat el DOE i no haver sortit publicat, també alhora regeix aquella regla que sí, em beneficiaré dels terminis de reducció de termini de presentació d'ofertes si en el moment d'enviar-ho a publicar a Europa ja ho penjo en el perfil de contractant. I és, a la pràctica, en soc conscient, un garbuix de diversos terminis en dansa que corren paral·lelament i cadascun a uns efectes diferents. En definitiva, en licitacions amb recursos contraplets, el termini d'interposició del recurs ve determinat per la publicació en el perfil, i en licitacions harmonitzades a les regles de publicació en l'àmbit de la Unió Europea. És a dir, que hagin transcorregut aquelles 48 hores, si és que no s'ha publicat el DOE, abans d'aquestes hores. Va. En els actes de tràmit, especialment les exclusions, com que hem de regeix la regla que comença a comptar el termini des que està de la demanda tenir coneixement d'aquella possible infracció, d'aquella decisió il·legal. I, per tant, hem de tenir en compte, per exemple, amb les exclusions, si estem davant el supòsit, com us comentàvem abans, si són exclusions adoptades prèviament a l'adjudicació o, per exemple, que s'adopten en unitat d'acte amb la mateixa adjudicació. Cas en el qual produeix un avís atractiva l'adjudicació que fa que li sigui d'aplicació el mateix règim que l'adjudicació.
Si no és així, tal com determina el reglament del 2015, dels procediments de revisió en matèria contractual, en els casos d'exclusió, el termini comença a comptar de l'endemà de rebre's la notificació. Que es tracta d'una exclusió adoptada en unitat d'acte amb l'adjudicació, regeixen les regles de la disposició addicional quinzena. És a dir, i amb això ja explico també el de l'adjudicació, regeix les dates de posada a disposició de la notificació electrònica i del perfil, la publicació de l'acte al perfil. Si coincideixen les dates, aquesta determinarà el dia exacte. Si no coincideixen les dates, regeix la regla de l'endemà de rebre la notificació. Això ha portat a la pràctica, alhora, a obrir tota una casuística. Per exemple, en els casos de les adjudicacions, si primer es publica en el perfil i després no es notifica o es notifica posteriorment, regiria la data que, en mancar aquesta coincidència, regeix la data de la recepció de la notificació. Sigueu conscients, per tant, que aleshores, en aquests casos, es retardarà l'acceptació de la notificació perquè hi haurà més termini per preparar el recurs. No? Casos, per tant, en què no van a l'hora, primer surt el perfil i després surt la notificació o no acaba de sortir mai la notificació. Si no acaba de sortir la notificació, per tant, el termini és obert, perquè li falta aquest acte necessari, que és la notificació. I si té lloc primer la notificació i després posteriorment el perfil, o no té lloc, pel motiu que sigui, la publicació al perfil, altra vegada, davant aquesta manca de coincidència de dates, regeix la data de la recepció de la notificació. Fora d'aquests casos, la resta són més senzills, modificacions, rescats, formalitzacions d'encàrrecs, tots aquests casos van des de la publicació de l'acte al perfil de contractant. Tenim també els supòsits especials d'interposició del recurs, diferents dels de 15 dies, molt lligats als supòsits de nul·litat o quan s'impugnen les formalitzacions de contractes. En casos de s'amplia el termini d'interposició de recurs dels 15 als 30 dies de la publicació de la formalització del contracte i en altres supòsits, calaix de sastre, el termini d'interposició que es dilata a 6 mesos. Veu? Sí. Abans de l'obertura del tràmit d'al·legacions, cop presentat el recurs i abans de fer-se la seva tramitació, també està prevista la possibilitat que es pugui arribar a complementar el recurs arran la pràctica d'un accés a l'expedient. L'accés a l'expedient l'àmbit del recurs especial està previst de manera instrumental. Ha de ser un accés a fi de poder fonamentar els motius del recurs. I això ha dut a la pràctica una anàlisi molt casuística. La llei preveu que aquesta vista es pugui donar a instants a les oficines, parla del tribunal, davant l'incompliment d'aquesta obligació que li correspon a l'òrgan de contractació. Per tant, aquest accés és amb vistes a poder fonamentar el recurs, l'ha d'atorgar l'òrgan de contractació i aquesta sol·licitud de vista de l'expedient no paralitza el termini d'interposició del recurs. Per tant, són casos en què si no s'ha obtingut aquesta vista és un dels motius en què es fonamenta el recurs. Un cop obtinguda aquesta vista, és necessària una labor de depuració dels aspectes confidencials de les ofertes, siguem conscients, i amb això, Isidre, podríem dedicar-li tota una sessió específica, només a tractar el tema de l'accés, les vistes a l'expedient i la confidencialitat de les ofertes. En aquest punt, ha anat en augment a base de la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea
de què és el que es considera confidencial de les ofertes. Ja molt més enllà del que serien els secrets tècnics, industrials, ja es va cap a l'anàlisi del projecte, l'oferta pròpiament dita, la plasmació d'aquelles idees que puguin aportar un valor comercial, que resti la competitivitat, la identificació i la competitivitat d'aquella empresa en aquella licitació i en d'altres de futures, es fila tan prim que ja, i és la meva opinió, ja s'està superant l'esquema clàssic de la confidencialitat de les ofertes i, per què no, a base d'aquesta doctrina del TEJUE, apel·lar a la corresponsabilitat de les mateixes empreses i, per tant, que siguin aquestes les que facilitin els aspectes essencials de la seva oferta de manera neutra, per tal que l'òrgan de contractació, que també està, com el tribunal, obligat a preservar tots aquests aspectes confidencials de les ofertes, per tant, que es pugui conjuminar tant el dret de defensa dels operadors econòmics que participen en aquella licitació amb el legítim la legítima confidencialitat i preservació del valor comercial i els secrets tècnics, industrials, comercials de l'oferta de l'empresa que vulgui ser consultada. Per tant, s'està davant un pas més, que ja us proposo de tenir alguna sessió específica només tractada a l'accés de l'expedient i per tal de preservar tots els interessos en joc, apel·lar aquestes versions neutres de les ofertes que ens puguin presentar les empreses a fi que les decisions en matèria de contractació quedin motivades, preservant aquests aspectes confidencials i que, per tant, el propi informe de valoració d'ofertes, informe d'anàlisi de la temeritat de les ofertes, pugui cobrir aquests cànons de ponderació entre els drets de defensa i la preservació dels aspectes confidencials de les empreses afectades. I, per últim, de tots aquests aspectes procedimentals, la resolució pròpiament dita. La resolució pròpiament dita del tribunal, disculpeu, en quant al seu contingut, és en funció de si s'arriba a analitzar el fons o no. Són supòsits, les resolucions del tribunal poden acabar amb inadmissió del recurs, inadmissió doncs, perquè no sobrepassa aquest checklist que hem vist ràpidament, o altres motius d'inadmissió diferents de temporalitat, legitimació i de més, per exemple, una inadmissió per litispendència de l'assumpte, o el contingut ja pot ser d'estimació total o parcial o de desestimació del recurs. Són els casos en què, per tant, s'ha entrat en el fonament jurídic sisè en endavant, s'ha entrat al fons de l'assumpte. En qualsevol cas, la resolució ha de ser congruent amb la petició, no tant amb les al·legacions, d'acord amb la jurisprudència del Suprem, la congruència és amb la pretensió, amb la petició, que no tant amb els amb totes les seves al·legacions. A vegades hi ha al·legacions que són aïllades però no tenen una vinculació amb la pretensió final que s'està efectuant. Per tant, ha de ser congruent amb la petició i ja no està dit a la llei del contracte, però és una màxima en el nostre ordenament jurídic i en els principis generals de no a perjudicar, a agreujar la situació inicial del propi recurrent, per tant, amb la interdicció d'una reformatio impeius. Tant és així que per preservar aquesta congruència amb la petició, quan arran de la tramitació del recurs i els escrits d'al·legacions de les parts sorgeixen fets nous determinants per l'anàlisi del fons i que, per tant, podrien fer perillar la congruència de la petició i han de ser tractats en aquell procediment, en base ja no a la llei de contractes, sinó a la llei de procediment administratiu, es posen de manifest a totes les parts del procediment de recurs, es posen de manifest aquests nous fets, per tal que puguin al·legar el que considerin en el seu dret, per tal que puguin ser analitzats en la resolució del tribunal i aquesta no pequi
per tant, d'incongruència. La resolució pot decidir des de l'anul·lació d'actes, tràmits, clàusules dels plecs, de l'anunci de licitació. En aquests casos, la llei ja preveu, perquè a vegades pot ser que la resolució no ho digui explícitament, però és un efecte legal igualment aplicable. L'anul·lació de clàusules comporta també l'anul·lació d'aquells actes d'aprovació dels plecs que s'acaben d'anul·lar. Per tant, això necessàriament ja comporta una retroacció en el moment de l'aprovació de l'expedient de contractació, a fi que, mantenint-se tots aquells actes i tràmits que no es vegin afectats per l'acte, per exemple, els informes jurídics o tècnics o potser la memòria justificativa no queda afectada i simplement és treure una rectificació del plec, la supressió d'aquella clàusula, el que sigui. La resolució també s'ha de pronunciar sobre el manteniment o l'aixecament de les suspensions que s'hagin produït en aquell procediment. En els supòsits d'estimació total o parcial del recurs, l'òrgan de contractació ho ve obligat a donar compte de les actuacions que adopti per donar compliment al pronunciament del tribunal. És també un dels... Bueno, es compleix i no es compleix. I d'11 anys cap aquí és un dels capítols que s'inclouen a la memòria anual d'activitat del tribunal, doncs el grau de compliment d'aquesta obligació que imposa la llei de contractes de donar compte de les actuacions que s'adopten per donar compliment de la resolució. Un altre dels capítols interessants a l'hora de resoldre els assumptes és l'apreciació de temeritat com a la fe en la interposició del recurs. Allí preveu que es puguin imposar multes de 1.000 fins a 30.000 euros en funció dels perjudicis causats, de si concorre o no a mala fe, a perjudicis tant a l'òrgan de contractació, la resta de licitadors, beneficis obtinguts, són aquells casos de manteniment de l'estat quo, el cas típic de l'empresa que perd el contracte i impugna per retrasar i aconseguir mantenir-se i obtenir benefici també del termini de l'impàs de la resolució del recurs. Bé, amb això, el que us vull dir que des de la doctrina del Tribunal Català ha vingut mantenint la tesi que aquestes apreciacions de temeritat o mala fe no només és en les resolucions en què es centri i analitzar el fons de l'assumpte, sinó que també ho venim aplicant i en moltes ocasions en els casos d'inadmissions. Això per què? Davant el dubte que es planteja a la pràctica, que a nivell reglamentari està dit que perquè sigui procedent la imposició de multa cal que s'hagin desestimat les pretensions del recurs. Va? Per tant, sembla que només en els casos de desestimació, per tant, quan s'ha entrat al fons, siguin aquells en els quals es pot imposar multa. Des del Tribunal Català s'ha mantingut que també és possible l'apreciació de mala fe o temeritat en la interposició dels recursos quan aquests acaben amb inadmissions. És més, també es pot dir que s'han apreciat més temeritats en casos d'inadmissions, no? Que no pas en supòsits de fons, que també. Per una interpretació conjunta, és a dir, tant de la llei com de les normes reglamentàries. I sempre es pot apreciar, temeritat o mala fe, la interposició del recurs. Ara bé, si s'entra en el fons, és un cas en què s'entra a analitzar el fons, només escau si es desestimen totes les peticions. Cada vegada més, els supòsits en què s'ha apreciat temeritat o mala fe s'hi han anat combinant supòsits de reiteració, casos en què ja no els aprecieu vosaltres i ho feu constar en els informes com a òrgans de contractació, sinó des de la postura del tribunal. A vegades és el propi tribunal que veu comportaments de les mateixes empreses amb òrgans diferents que, per tant, ja saben que si no aporten res de diferent, quin és el criteri
que aplicaria el tribunal, ja saben que aquest acte no és objecte del recurs especial o aquestes pretensions no aniran a bon port. I, per tant, davant reiteració d'aquestes impugnacions per part d'uns mateixos operadors, també ha portat a l'imposició de multes. De multes imposem, potser no tantes com vosaltres voldríeu, però d'amonestacions, avisos, els propis recurrents se'n fan i moltes. Veureu rarament, i amb les resolucions d'inadmissió encara més, resulta estrany ja amb alguna resolució no donar tocs d'alerta i advertiments que aquells motius no pertoquen, que aquestes impugnacions per aquests motius o en aquest termini, aquestes alçades, ja no toca i que això pot fer apreciar que la via del recurs especial no s'està utilitzant per la finalitat que està prevista, sinó per altres motivacions que no estan alineades amb les finalitats que determina la directiva de recursos, la llei de contractes en general i l'ordenament jurídic en definitiva. I per tant, davant aquests advertiments ja són avisos per futures apreciacions de temeritat o mala fe. Per últim, la decisió del tribunal és directament executiva, contra ella només hi cap el recurs contenciós administratiu, és susceptible de rectificació per errors materials, de fet o aritmètic, però no és objecte de revisió ni de recursos administratius ni de revisions d'ofici. Davant la discrepància amb la resolució del recurs és directament executiva i queda expedita la via contenciosa administrativa per la seva impugnació. I amb això, un dels crits d'alerta que vull llançar en aquest aspecte de la resolució és els incidents d'execució. Moltes vegades es produeixen incidents d'execució, tant que l'òrgan de contractació ho ha seguit o no ha seguit correctament el pronunciament del tribunal previ que calia executar, o supòsits, com aquests tres casos que aquí us he citat, de supòsits d'inactivitat absoluta per part de l'òrgan de contractació que no ha arribat a executar aquella resolució, amb la qual cosa es produeix un supòsit d'indefensió per la part reclamant que veu com ha obtingut un pronunciament del Tribunal de Contractes favorable a la seva pretensió, cal que es faci alguna actuació per part de l'òrgan de contractació i aquesta actuació no es fa, amb la qual cosa queda condemnada a haver d'anar cap al contenciós administratiu per obtenir la tutela. I amb aquest últim apunt ja voldria deixar-ho aquí, Isidre, perquè em sembla que anaven sortint bastantes alarmes de potser que hi ha preguntes. Sí, aquí a baix tens les preguntes que s'han anat fent, algunes, no sé si a veure... vols... A baix, bueno, si vols, deixa de compartir. Hauré de deixar de compartir, a veure, Sí. Vaig per aquí. Com es deixa de compartir? Sí, ho has de tenir... No, ja Això ho em has de surt... tenir tu. A baix, on te posa share screen, jo crec que t'ha de sortir i deixar de compartir. No? Em surt share, altra vegada. Sí. Per tant, és que potser ja no... A veure. A veure... Sí, ho faig jo i llavors stop share. No, perquè em surt el teu. T'ha de sortir a algun em lloc? pot no sortir Tira share. fins a... No sé, t'ha de sortir. I si no, tanco. Ho tanco, eh? Stop Però share, molt... ja està. Ja? Vale, perfecte. Perfecte. Molt Ja feia temps que no feia servir el Zoom. Tens aquí algunes preguntes. Algunes s'han fet pel xat, però ja he indicat que, si us plau, les feu per aquí, pel Question and Answers. El Carles... Carlos Roselló Zapata diu: l'expediente, l'accés
El acceso al expediente a efectos de completar el recurso por parte de la posible recurrente, cuando no se ha declarado la confidencialidad de las ofertas o declarada la no confidencialidad de las mismas, otorga derecho a copia de los documentos que conforman el expediente con inclusión de las ofertas técnicas, juicio de valor y económicas, criterios autonómicos, criterios automáticos. Gracias. A veure, el dret d'accés no comprèn el de còpia. No? Amb això hi ha hagut un criteri estès de s'accedeix al contingut a efectes de prendre notes. Clar, en la mesura que algú doni un accés proporcionant per via telemàtica el document en qüestió, això és, equival a obtenir còpia. En el criteri, en la pràctica del tribunal, l'accés ha sigut a efectes de prendre notes i sigui de l'aspecte que sigui de l'oferta i que no estigui preservat per confidencialitat. Per tant, deia que era per criteris d'avaluació automàtica, doncs podria ser perfectament. Vale, doncs no sé si hi ha alguna més, alguna pregunta més. Val, veig per aquí que com pot justificar l'òrgan de contractació la mala fe i la temeritat i que seria important en cas de no admissió la imposició de multa. Com us deia ara, els casos més freqüents d'imposició de multes han sigut amb inadmissions que no pas amb resolucions de fons. I el primer cridat i que agrairíem que avisés de possible temeritat o mala fe és l'òrgan de contractació, perquè nosaltres no participem en aquell procediment, únicament ho veiem a partir de l'expedient. Per tant, són casos en què a vegades penso, a veure si és que sóc jo la que té la pell massa fina, però jo diria que aquí hi ha algun fantasma, no? I porta el tribunal a apreciar temeritat. Però també el primer cridat a poder alertar que concorre possible temeritat o mala fe en interposició del recurs és el propi òrgan de contractació. És el que avisa, aquest és el que està prestant el servei, el fet de m'està paralitzant l'adjudicació i el nou adjudicatari, amb ell obtindria aquest estalvi. Amb aquests paràmetres econòmics es pot fins i tot a modular l'import de la multa o fins i tot l'exigència de danys i perjudicis. Aquí en la resolució tens un altre del requeriment previ. Es pot declarar l'exclusió d'una de les ofertes donant peu al recurs per aquest apartat? Si cal, peu de recurs en el requeriment previ de Sí, Anna Maria, te documentació recordo. en l'exclusió. En la resolució del requeriment previ es pot declarar l'exclusió d'una de les ofertes donant peu de recurs per aquest apartat? A veure, suposo que potser és un dels casos en què es fa la proposta d'adjudicació, la mesa adopta la decisió d'excloure algú i una proposta d'adjudicació que eleva l'òrgan de contractació. I l'òrgan de contractació ho aprova i potser dedueixo que no pugui ser un cas d'aquests que en un mateix acte s'adoptin diversos acords. Clar, llavors, com a acte d'exclusió que afecta drets i interessos legítims, aquell sí que ha d'anar en peu de recurs. Potser els altres acords, com l'obertura del requeriment documental a l'altra empresa, aquell aniria sense peu de recurs. Però clar, si en un mateix acte s'adopten diversos acords que tenen un règim d'impugnació diferent, doncs clar, seria de desitjar que s'inclogués el peu de recurs corresponent a cada un dels acords que, no, aglutina aquell mateix acte. Aquesta no sé si l'has contestat, diu l'accés a l'expedient ha d'estar motivat perquè posteriorment posi el recurs o encara que no vulguin posar REM tenen accés a l'expedient, poden demanar còpies o fer fotos dels documents? A veure, còpies, fotos, es prendre nota, això a criteri del propi òrgan de contractació, com vehicula a través d'aquest expedient. I l'expedient, doncs clar, una petició mínimament fonamentada de quin és l'interès a consultar l'expedient. Però bé, això regeix les regles generals del dret administratiu. Veig una pregunta per aquí. En els darrers anys, quantes multes ha imposat el tribunal? Poques. N'ha imposat, però poques. I les poques han estat impugnades. El TCJ, o darrerament, mira, precisament va venir l'altre dia
el cas de la neteja de Vilanova, que es va impugnar en el contenciós administratiu només per la multa, i tot i que la resolució del Tribunal de Contractes, allà hi vam pautar per quins motius consideràvem que allò era temerari i ratllava la mala fe, el TCJ va dir que no concorria temeritat. Bueno, doncs va treure la multa. Passa que Bueno, aquí la doncs... situació, Bueno. aquesta és una situació estranya, Carme, perquè a més d'aquest contenciós el portava jo, clar, jo estava defenent una multa que havíeu posat vosaltres, i clar, Sí, dius, és que sí, esto, sí. i Sí, és que clar... hi ha una altra perversió del sistema, no? I quantes vegades s'impugnen resolucions del tribunal, però el tribunal no es part demandada. Ningú ens defensa davant del TCJ. I tant que hauria defensat jo aquesta multa davant del TCJ. I tant. Home, Sí, estava aquí... molt pautat amb la resolució del tribunal, que és el que havia portat, a veure bueno, doncs l'ús abusiu del recurs, fins al punt que ja vam dir que ratllava la mala fe. La mala fe és l'engany. S'han Sí. posat en quant al fons en comptades ocasions, algunes impugnades, la darrera aquesta de Vilanova, i bastantes en inadmissions. Penso que seria molt interessant en cas de l'admissió la inclusió de multa. Com es pot justificar a l'òrgan de contractació la mala fe i la temeritat? Justificar-la, doncs, per exemple, a veure, la temeritat és la manca de fonamentació del recurs. I ja es veu que són recursos buits de contingut o amb al·legacions, motius que no aporten res, que ratllen la defensa genèrica de la legalitat, però que en res afecta el propi impugnant. I la mala fe és l'engany, és a dir, venen a explicar coses que no són certes. I a partir d'aquí mesurar, veure el joc que aporta el recurs per al propi recurrent. Si això se li suma, que és el que està prestant el servei, és el contractista sortint, perd el contracte i resulta que amb el nou adjudicatari comporta una sèrie de millores, fins i tot econòmiques, envers la situació actual, doncs, bueno, doncs allà és un joc d'ensumar les apreciacions, és un joc d'apreciacions, i per tant d'ensumar que el seu potser interès és quedar-se durant aquells mesos de resolució del recurs, doncs, continuant prestant el servei, i això en detriment dels fons públics, perquè suposa continuar prestant el servei a una oferta que resulta més cara que la que hauria de ser guanyadora. Doncs no veig cap més pregunta, jo crec. Crec que la Era, contestació hi ha una aquesta... pregunta, però la veig molt genèrica. Quan es tracta de recurs especial, el termini no comença des de que s'envia la notificació de la resolució? Bueno, depèn què. Si es tracta de l'adjudicació, sí, sempre i quan. Amb això, fixeu-vos en l'article 50 combinat amb la disposició addicional quinzena. Si estem parlant de l'adjudicació, des que s'envia, no, es posa a disposició la notificació electrònica, sempre i quan al mateix dia es publiqui en el perfil. Si no, és des de l'endemà de rebre la notificació. Vale. Quan es tracta de recurs especial, ta, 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 ta. La motivació de l'accés, multes, com es pot justificar? En casos de no admissió, l'imposició de multa, en això és amb el que s'ha despuntat més. Vale, i diria que ja està, no? Feu les preguntes als ponents. Vale. Sí. Molt bé. Pues, si no hi ha res més, pues, agrair-te No, jo, la presència. No, nosaltres... veig que n'hem fet una, però és que donen moltes gràcies. Doncs agrair-te per posar-nos al dia una vegada més en com funcioneu el tribunal i, escolta, doncs bon estiu i moltes gràcies. Igualment. Vale? Molt bé, moltes gràcies a tothom. I bueno, us presento el ponent d'avui, que ens ve a parlar també d'un tema que doncs, prou interessant, com és la gestió dels serveis socials bàsics, concert, contracte de servei i concessions, contractes reservats,
que doncs, tenen la seva peculiaritat, que ara ens explicarà el senyor Vicenç Aguado, que ell és catedràtic de Dret Administratiu a la Universitat de Barcelona, coordinador de la secció del Departament de Dret Administratiu d'aquesta universitat, director de la Càtedra sobre Polítiques Públiques, Impacte Social i Poder Judicial. Forma part del grup consolidat de recerca en govern i administració local, GREGAL, reconegut per la Generalitat de Catalunya, especialista en temes de procediment administratiu, de justícia administrativa, règim d'autoritzacions, inspecció i sancions administratives, seguretat pública, serveis públics i amb especial atenció als serveis socials. Entre les seves publicacions hi ha una monografia de la contractació pública responsable, funcions i límits de règim jurídic del 2002, de Cizur Menor, Thompson Reuters Aranzadi, i té moltes també publicacions d'articles amb temes varis com la contractació irregular, els efectes de la mateixa. Dirigeix actualment com a investigador principal el projecte de recerca R+D+I, Administració Compartida i Béns Comuns, Drets, Polítiques Públiques mitjançant governança col·laborativa, i ha dirigit també com a investigador principal diversos projectes de recerca. Ha estat també professor visitant a la Universitat de Brescia, Itàlia, de Lleó, Nicaragua, i ha realitzat estades de recerca a la Universitat de Leeds, Regne Unit, i de Bolonya, Itàlia. Va obtenir el Premi Extraordinari de Doctorat sobre la tesi sobre el silenci positiu i la inactivitat de l'administració, així com el quart premi Fermín Abella i Blavé de l'INAP, conjuntament amb el professor Agustí Cerrillo, per un treball sobre les condicions d'habitatge dels immigrants. I, doncs, segur que em deixo coses, és un petit resum de la dilatada carrera del senyor Vicenç Aguado i, doncs, quan ell vulgui, ens parlarà avui d'aquests aspectes dels contractes de serveis socials, contractes reservats, etcètera. Bueno, moltíssimes gràcies a l'Isidre Martí i per tota l'organització per haver-me convidat, no, avui a parlar-los d'aquest tema, de la gestió dels serveis socials bàsics i a la seva contractualització, podríem dir, no, per tots els aspectes, no, que incideix, no, de la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, no, en tota aquesta figura, no, del anomenat concert social, no, previst, no, per la legislació catalana i la majoria de la legislació autonòmica i que sobre la qual, diguem-ne, doncs ha incidit en aquest aspecte. Jo, d'alguna forma, el que ara us voldria plantejar, fer una petita, diguem-ne, introducció a lo que és els models d'atenció a la persona, al context dels serveis socials, per una mica situar-nos, per a partir d'aquí veure, no, doncs, tot el tema a partir, no, de la jurisprudència del Tribunal de Justícia, doncs, veure, doncs, tota, òbviament, tota la problemàtica, no, doncs, que tot això, doncs, ha generat, no, aquesta noció funcional de contracte públic dissenyada pel Tribunal de Justícia i que d'alguna manera, doncs, ha incidit en aquesta mesura, en aquesta figura del concert social, que la legislació autonòmica majoritàriament ha exclòs, no, com a figura no contractual, però que veiem, que malgrat la denominació que es realitzi, doncs, en definitiva, doncs, el que importa de veritat és la seva naturalesa jurídica, no? I si encaixa, no, dintre del concepte funcional, no, de contracte públic d'acord amb el dret de la Unió Europea, per tant, se li ha d'aplicar, no, el règim jurídic que prové d'aquest, no? Especialment, doncs, tot el tema, no, de les directives, no, i a partir d'aquí la legislació de transposició, la llei 9/2017, no, de contractes al sector públic. Bé, jo d'alguna manera volia fer una mica de petita introducció per ambientar-nos en l'àmbit dels serveis socials i d'alguna forma veure que, bueno, que tradicionalment el que serien tots els models d'atenció a la persona en els quals doncs les entitats locals han tingut tanta rellevància i tanta incidència en aquest sentit, doncs, tradicionalment, doncs, s'havien utilitzat, no, des d'una perspectiva essencialment de control, de repressió, del que seria
la policia administrativa, doncs, bàsicament controlar tots els aspectes relatius a que els fons públics que els ens locals o les administracions públiques en general destinaven a aquestes entitats s'adequessin, no?, a les finalitats perseguides, també en temes, no?, de preservació de l'ordre públic, que d'alguna manera es prejuïen les ordenances de civisme o de convivència ciutadana o de actualment de l'ús de l'espai públic, i com s'ha anat, diguem-ne, doncs, un altre model tradicional que ha pivotat, no?, és el model d'internament en centres residencials, no?, que d'alguna forma doncs, no sé, assenyalaven, diguem-ne, com a obligacions. Perdona, Vicenç, sí. Està la primera presentació només del PowerPoint. No sé si anaves passant perquè no s'ha mogut. S'ha mogut o no? No, estem a la presentació, la primera només. La primera, no s'ha... No. A mi me va, diguem-ne, que estrany. Sí, igual si et poses al costat, si et vas posant... Ara has deixat de compartir. Sí. A veure, com ho torno a fer? Perdó, Sí. A baix, bueno, torna a compartir pel Share Screen. Sí, sí. Aleshores poso, no? Sí. Poso a compartir pantalla, no? A, sí. Com a finestra, no? Pot ser, no? Sí. Així, no? Així es veu, pot ser? O... Sí, ara estem a la segona. A veure, passa. Ara estem a la segona. Sí. Va, ara va, es passa. Pot ser millor així que fer-la en pantalla completa, no? Perquè sí. D'alguna forma, doncs, no sé què passa, que en pantalla completa potser no passava la pàgina, no? Jo veia que passava, però no, no? Bé, doncs dir-vos una mica aquesta idea, no? Que d'alguna forma els models tradicionals doncs, giraven entorn a el control de la repressió o una incipient activitat prestacional, no? Però eren obligacions morals no exigibles, no existien pròpiament una sèrie de drets, no? Fet que, d'alguna manera, doncs, què és el que duia a tot això? Doncs una exclusió i marginalització de les persones, no? I un pes tradicional de la família, no? I això comportava que l'Estat i les administracions públiques tinguessin un paper subsidiari, secundari, no?, en relació a la família, que era que assumia totes aquestes atenció de persona, i una escassa inversió pública, no?, en aquest àmbit. Bé, hem de dir que, d'alguna forma, tot aquest model d'atenció a la persona, doncs, actualment, doncs, com sabeu, doncs, ha evolucionat, no?, envers un sistema que es configura, no?, des de la perspectiva de serveis públics, encara que paradoxalment la Llei de Serveis Socials de Catalunya doncs, no utilitza aquesta expressió, garanteix, evidentment, al tractar-se d'una activitat de servei públic, doncs, una sèrie de drets subjectius que són exigibles judicialment. I aquí, d'alguna manera, estem també a com aquests drets es configuren. Teòricament, la Llei de Serveis Socials preveu un catàleg, no?, al final de tot, un llistat merament de les possibles prestacions, però és especialment a través de normes de caràcter reglamentari i, concretament, la cartera de serveis socials, que es ve, diguem-ne, a concretar totes aquestes, diguem-ne, contingut de prestacions. Per cert, la cartera de serveis socials que s'ha anat prorrogant, no?, d'alguna forma, doncs, diríem, no?, a través de la legislació de pressupostos, en l'actualitat, doncs, aquesta cartera crec que està, no?, a consulta prèvia, no?, i ve en la tendència, diguem-ne, a veure si diguem-ne, procedim a una actualització des de, diguem-ne, crec recordar des del 2011, no?, que estava pendent d'aquesta actualització. Dir-vos també que òbviament, aquests serveis, no?, els ser serveis públics, tendeixen també a una idea d'universalització,
Si bé d'alguna manera hi ha una limitació, especialment a les persones de nacionalitat estrangera, que els serveis socials bàsics únicament són els que poden accedir a totalitat dels estrangers, exigint-se pels serveis socials especialitzats el permís de residència. El tractar-nos, el centrar-nos nosaltres en els serveis socials bàsics, doncs, òbviament aquí no hi hauria aquesta distinció en quant a la situació administrativa, no?, al respecte. Sí que hi havia altres qüestions de rellevància o importància, com poden ser el tema del paper, per exemple, de l'empadronament, no?, a l'hora d'accedir a aquests serveis socials que la legislació, doncs, d'alguna manera, doncs, ve atribuint en aquest sentit, no? Aquesta universalització, però, no equival a la gratuïtat i, diguem-ne, poden establir-se fórmules de copagament. Aquí hi ha una petita, diguem-ne, contradicció, no?, entre no, l'Estatut de Catalunya del 2006, que l'article 42.5 estableix un mandat de gratuïtat dels serveis socials bàsics, però a la pràctica veiem com alguns d'aquests serveis socials definits per la cartera doncs són objecte poden ser objecte d'alguna forma de copagament. L'altra qüestió que també cal remarcar en relació als serveis socials, sobretot els serveis socials bàsics, és que, a diferència dels especialitzats, no?, que tendeixen més a diguem-ne, a solucions de caràcter residencial, dir d'alguna forma que es basen en la majoria que siguin al respecte al tema de la promoció de l'autonomia personal, situen la persona en el seu domicili, en el seu entorn, i en la mesura que això no sigui possible és quan, diguem-ne, hi ha la previsió d'aquests centres residencials. Com ja sabeu, doncs la distribució competencial d'aquests serveis socials bàsics són de competència local, a diferència dels especialitzats, que són de competència autonòmica, tot i que es poden delegar als ens locals quan hi hagin més d'un en poblacions de 50.000 habitants, però en principi les àrees definides de serveis socials que estan en els 20.000 habitants ja són competència dels municipis, o bé, en el cas de que no arribin, no, a aquesta xifra, doncs, els consells comarcals són els que d'alguna manera, doncs, atendeixen aquesta qüestió. Bé, hem de dir que, bé, en tot aquest debat ara s'està plantejant, no, el tema de si quin és el paper de l'Estat, no, davant aquests processos d'externalització i si l'administració s'ha de retirar perquè l'estat social ve a ser insostenible, no? A vegades és un determinat mantra que es va repetint d'una forma reiterada, o bé la necessitat, no, d'afirmar l'estat social i, per tant, diguem-ne, el fet de que es puguin externalitzar determinats serveis a través de fórmules contractuals no implica, no, que les administracions hagin de renunciar, no, a dur a terme aquestes prestacions pròpies de l'estat social. Però és un tema, evidentment, en el qual estem, en aquest sentit, doncs, en un debat, no, que s'enfronten, doncs, aquests dos models, no, en el qual aquest estat garant, que vol garantitzar, no, en comptes de prestar, no, que les administracions públiques facin això, no, assumint l'administració una funció una mica de regulació i control. Bé, és una tesi, doncs, molt discutible, no, i que realment, doncs, cal també posar una mica en qüestió, no? Bé, pel que fa al tema competencial, aquí no insistiré, simplement voldria posar de relleu una idea, no? El fet que, diguem-ne, les competències que reconeixen els governs locals
en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya no es limiten a una mera situació de prestació de serveis socials, sinó també incorpora una idea de regulació i, per tant, de poder regular a través d'ordenances, a través de reglaments, no? Doncs aquesta situació dels serveis socials. Dir també que, com ja sabeu, hi ha hagut determinats aspectes dels serveis socials, malgrat que teòricament és una competència exclusiva de les comunitats autònomes, l'Estat ha intentat recuperar una mica de presència en aquest àmbit i ho ha fet a través de un títol competencial que sempre és una mica problemàtic i discutible, com és el de l'article 149.1 de la Constitució, aquest de la regulació de les condicions bàsiques per garantir la igualtat de tots els espanyols en l'exercici dels drets i compliment dels drets constitucionals. Un exemple d'això és clarament la llei de dependència, l'anomenada llei de dependència, la llei 39-2006, de promoció de l'autonomia personal i atenció a les persones en situació de dependència, que diguem-ne no va ser, malgrat que hi ha algunes veus, doncs no va ser objecte de cap recurs d'inconstitucionalitat al respecte. I després un avantprojecte, l'últim intent de regulació de l'Estat en aquest àmbit, era l'avantprojecte de llei de condicions bàsiques per la igualtat en l'accés i el gaudiment dels serveis socials. Aquest avantprojecte de llei que regulava des d'una perspectiva general, no únicament centrat en el tema de la dependència, va establir algunes qüestions com, per exemple, el tema de mesures de simplificació administrativa en tota la qüestió de l'accés a les prestacions socials, com era a través del tema de l'empadronament. I, per tant, eliminava el tema de, diguem-ne, d'haver una limitació o un condicionament temporal, no?, per poder accedir a aquests serveis socials, no? El fet que hagi decaigut ha fet que aquesta qüestió, doncs, hagi quedat, per tant, ara en quarantena, no?, podem dir-ho d'alguna forma, no?, fins que, en el seu cas, sigui, diguem-ne, tornat a plantejar en una futura legislatura, però sembla que ara, de moment, no, diguem-ne, el grup, diguem-ne, dintre del govern, no?, que impulsava, doncs, aquest avantprojecte de llei, doncs, aleshores no està en la posició mateixa en aquesta legislatura i, per tant, diguem-ne, doncs, de moment no hi ha perspectiva de tornar-se a reprendre aquesta qüestió, no? Dir-vos una altra qüestió, i amb això, diguem-ne, podria una mica cloure, no?, aquestes consideracions generals sobre el tema dels serveis socials en dos aspectes, no? Una, la idea que els serveis socials actuen o han actuat, no?, com una sort de funció de tancament de tots els subsistemes de protecció social, han estat una mica descendroses, no?, de la resta de serveis, no?, de l'estat del benestar. Tot allò que no cabia en habitatge, tot allò que no cabia en polítiques, no?, de salut, educació, etc., tot s'ha anat derivant als serveis socials, no? En la qual cosa, doncs aquí se plantegen, no?, aquesta perspectiva, doncs, és una mica problemàtica perquè d'alguna forma comporta que en gran mesura moltes vegades dels altres serveis socials el que s'hagi de fer, per exemple, són polítiques, no?, de serveis d'habitatge, de donar resposta en allotjaments temporals, en sistemes, no?, de graons o alberguistes, en lloc de... I això, per tant, fa que moltes vegades les polítiques, per exemple, d'habitatge se canalitzin, no?, a vegades per l'àmbit dels serveis socials, fins a tal punt de vista, no?, que les polítiques d'habitatge, no?, s'ha plantejat així provocadorament si estan ocupant, no?, els serveis socials, no? Per tant, cal veure que realment
què és la funció, no?, dels serveis socials, no? Si realment doncs, han de fer una, diguem, una atenció tècnica basada en la cura personal, en l'atenció personal, en moltes les qüestions que fa no? la mateixa, els mateixos serveis socials bàsics, en lloc de dedicar-se moltes vegades, en gran mesura, doncs, potser a gestionar subvencions o prestacions econòmiques, no? Que d'alguna forma doncs, es plantegen, no? en aquest sentit. Bé, per tant, d'alguna forma caldria doncs, replantejar, no? el tema dels serveis socials, no? Des del punt de vista, no? d'assegurar el dret a les persones, donar resposta a les diverses necessitats, no? I d'alguna manera doncs, evitar, no? Que simplement els serveis socials siguin una forma, una mena de calaix de sastre, no? en el qual se van cobrint els espais buits, no? que generen doncs, els altres subsistemes de protecció social, entre els quals ocupa doncs, una de les qüestions més fonamentals el tema de l'habitatge. I l'altra qüestió també fonamental, no? la idea del finançament, com buscar, no? com clarificar doncs, el nivell òptim de prestació d'aquests serveis i donant doncs, mesures no? adequades per finançar. Un aspecte molt rellevant en aquesta línia doncs, va ser la pròpia llei de dependència, una llei que s'augurava en el seu moment com la quarta, no? el quart pilar no? de l'estat del benestar, que doncs, bueno, es va concedir en un període de bonança econòmica i que va haver de ser aplicat no? en un període de, diguem-ne, de crisi econòmica, a partir no? del 2008 especialment, no? fet que, diguem-ne, ha provocat doncs, tot el tema de l'endarreriment, no? de la moltes vegades de que les persones doncs, puguin arribar doncs, a aquest tipus no, de prestacions. I, per tant, no, això seria bo que les lleis, doncs, a més de preveure mecanismes de finançament general, doncs, es creessin fons específics i el que se'n diu preassignacions pressupostàries, és a dir, doncs, reservar una determinada part del pressupost no, al que seria no, la gestió no, i les polítiques públiques a dur a terme en aquests àmbits. Bé, dit això, passaria una mica, fet aquesta primera introducció, doncs una mica més als aspectes no, de gestió. No? Hem de dir que, tot i que hi ha una gestió directa no, dels serveis socials, el que hem de dir és que el pes de l'externalització dels serveis socials és molt rellevant. No? Hem de dir que aquesta fórmula doncs, cal, per tant, veure no? com es configura aquesta gestió, en la qual doncs, al·ludiré especialment doncs, al marc europeu i com la legislació doncs, ha anat incidint en aquest àmbit. No? Bé, dir que tradicionalment el tema de la gestió dels serveis socials s'ha canalitzat, diguem-ne, a través de la tècnica de la subvenció, així com també doncs, la gestió de determinats serveis a través de fórmules contractuals. Bé, què és el fenomen, diguem-ne, que s'ha produït i que ha canviat, ha sacsejat doncs, tot aquest àmbit, inclús també l'àmbit dels serveis socials? Doncs, tot el tema doncs, relatiu al fenomen de l'europeïtzació del dret administratiu. És a dir, el dret de la Unió Europea, doncs, per la idea no, del mercat comú no, i el mercat interior, doncs, ha diguem-ne, enfocat una necessitat d'afirmar doncs, les llibertats econòmiques. Com ja sabeu, també ha establert un règim jurídic de les subvencions adreçat especialment a evitar distorsions en la competència. També, en gran mesura, i és important assenyalar-ho, ha fet un marc jurídic dels contractes públics, un marc jurídic en els quals doncs, ha
s'ha centrat especialment en la fase del que seria, diguem-ne, de preparació i d'adjudicació del contracte, especialment perquè, diguem-ne, l'objectiu fonamental és la d'afirmar el mercat interior i, per tant, d'assegurar la no discriminació per raó de nacionalitat i correlativament al principi de transparència, no? Això és, per tant, és una qüestió important, no? I després també, i ara amb això també voldria al·ludir, el fet de que ha anat creant no solament una noció de contracte públic, no? Una noció funcional, no? Que determina l'aplicació, no? del dret de la Unió Europea, no? Amb independència de la qualificació jurídica utilitzada pels estats membres, sinó que també ha creat una sèrie de categories també a través de nocions funcionals, com són els serveis d'interès econòmic general, els serveis d'interès general no econòmics o fins i tot els serveis socials d'interès general, i veure una mica tot això que ha obeït en aquest sentit, no? Bé, dir-vos que aquests conceptes que utilitza, no, el Tribunal de Justícia, els serveis d'interès general, ve, diguem-ne, doncs, a intentar fer una noció davant dels diferents conceptes de servei públic, no, que hi ha en els diversos estats membres de la Unió Europea, no? Què són els serveis d'interès general? Doncs, òbviament, aquelles activitats essencials, no? A les que, per la seva transcendència, la seva importància que tenen per la col·lectivitat, s'ha d'assegurar, en gran mesura, l'acció normativa dels poders públics perquè els ciutadans puguin accedir-hi amb unes condicions adequades de qualitat i preu. Això què comporta? Doncs que aquests serveis d'interès general, que es plantegen com una mena d'excepció, no? a les llibertats, no? Econòmiques, no? Poden sotmetre, no? Per exemple, les empreses a obligacions de servei públic o poden, diguem-ne, també aquests serveis d'interès general estar subjectes a drets exclusius. Hem de dir que alhora que fa aquesta noció de serveis d'interès general, distingeix entre dos també nocions importants, com és la dels serveis d'interès econòmic i els serveis de, diguem-ne, que no tenen aquest interès no econòmic. I per què és això? Doncs perquè és de gran rellevància, perquè, per exemple, ens contribueixen aquestes nocions a delimitar quan s'apliquen o no les regles de la competència, que són tan rellevants des de la perspectiva, per exemple, de tot el tema, diguem-ne, contractual, no? I que tenen tanta incidència en aquest sentit. A més, a totes aquestes nocions, a les serveis d'interès econòmic i no econòmic, hi ha una altra noció que no té pròpiament un reconeixement legislatiu, sinó més aviat de soft law, de dret tou, no? Que són els serveis socials d'interès general, no? Aquests serveis socials d'interès general, diguem-ne, tenen una sèrie de notes distintives, que aquí les teniu a continuació. En què es basen fonamentalment aquestes idees? Pues, bàsicament, la idea d'un principi fonamental, no? Si en els serveis econòmics, pues, la idea, no, fonamental, no, és el lucre, no, econòmic, no, l'activitat econòmica, no? Aquí fonamentalment està a l'aplicació del tema del principi de solidaritat, no? I per tant, aquest principi de solidaritat no requereix una selecció de riscos o una manca d'equivalència entre cotitzacions i prestacions. Té també un caràcter polivalent i personalitzat, perquè d'alguna manera aquests serveis, a diferència, no, de fer temes de llibertats d'empresa, etc., aquí el que estan adreçats efectivament a garantir, a fer efectius drets fonamentals, drets implicats a la dignitat de les persones i especialment, per exemple, atendre a persones més vulnerables.
no solament és un tema òbviament, de pobresa o de manca de recursos econòmics, sinó aquelles persones que per la seva diversa situació es troben en una situació que requereix una determinada atenció per part de la... per poder anar, diguem-ne, viure's i desenvolupar-se, realitzar la seva activitat de la vida quotidiana. En aquestes notes també destacar que en aquests serveis socials d'interès general hi ha una participació important del voluntariat i també la proximitat entre prestador la participació del voluntariat, i el que seria, no?, la proximitat entre el prestador i el beneficiari, així com determinats aspectes, no?, que hi ha en aquest sentit. Què és el que passa en aquests serveis socials d'interès general? Que en alguns casos poden, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea no ha descartat que puguin tenir caràcter econòmic i, per tant, que puguin ser aplicables determinades regles de la Unió Europea, si bé doncs, ha establert una sèrie de singularitats o possibles singularitats doncs, al respecte. En aquest sentit, la idea de solidaritat es tradueix, no?, d'acord amb el Tribunal de Justícia, en què és l'assistència a persones que es troben, com deia, en un estat de necessitat a causa d'insuficiència d'ingressos familiars, de manca total o parcial d'autonomia o el risc de marginació, sempre dintre de la capacitat de les estructures i els recursos disponibles que, d'alguna manera, han de suportar els costos d'aquesta assistència en funció de la seva situació econòmica. Bé, aquesta rellevància de la solidaritat respecte als serveis socials comporta que si sigui, òbviament, d'aplicació la normativa de contractació pública, si bé s'estableixen certes singularitats i que aquí, d'alguna manera, doncs hem de tindre-les en compte d'acord amb les diverses sentències que us he relacionat aquí i que deixaré també a la vostra disposició sobre la possibilitat, per exemple, de reservar entitats sense ànim de lucre aquestes, diguem-ne, aquest tipus de gestió a través de contractes, no?, de serveis socials. I, per tant, s'estableix fins i tot la possibilitat, que és una qüestió que va ser molt discutida, no?, des del punt de vista del Tribunal de Justícia, la participació a entitats en ànim de lucre en un sistema d'assistència social mitjançant la subscripció de concerts que donen dret al reemborsament per part de les autoritats públiques d'aquells costos dels serveis socials, en aquest cas eren de caràcter sanitari. En aquest tema va ser plantejat, per exemple, amb la sentència Sodemar de l'any 97, o sigui, per tant, ja porta temps en aquest sentit el Tribunal de Justícia plantejant aquesta situació, no?, que creu que un estat membre pot ordenar en el seu sistema de seguretat social que d'alguna manera se puguin determinats serveis que no persegueixen cap fi de lucratiu sotmetre's a aquesta possibilitat de reserva, no?, aquest tipus d'entitats. No? Una altra possibilitat que en algun cas també ha arribat a reconèixer, no?, és fins i tot l'adjudicació de forma directa o sense cap tipus de licitació a entitats sense ànim de lucre. No? Això és una sentència també del 2014, un cas també d'Itàlia, no?, el cas Spezzino, que es plantejava en relació al subministrament dels serveis de transport sanitari d'urgència
que es van fer en aquest cas mitjançant adjudicació directa sense cap tipus de publicitat per organismes de voluntariat amb qui hi havia un conveni que únicament perceben pel subministrament d'aquests serveis el reemborsament de les despeses efectivament suportades per aquesta finalitat i d'una fracció dels costos fixos i permanents. Per tant, veure com aquestes, amb caràcter general, després ja veurem com això s'ha anat concretant, no?, en aquest caràcter, però la possibilitat que en aquest àmbit dels serveis socials hi ha certa singularitat respecte a l'altre tipus de contractació, en el qual a l'altre tipus de serveis, no?, en els quals ja és una activitat essencialment econòmica, aquí hi ha la possibilitat de reservar i fins i tot en alguns casos podria arribar a ser una forma també d'adjudicació directa. Bé, dir-vos aquí una altra sentència en aquesta línia, una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea del 2016, també un consorci italià que sobre el servei de taxi, sobre el tema de el que plantejava sobre aquesta qüestió sobre el servei de transport a les persones en tractament de diàlisi a diferents sanitaris, per l'associació de Creu Blanca, no?, Canavese, no?, i diverses associacions de voluntariat. Per tant, aquesta possibilitat. El que voldria d'alguna manera marcar o senyalar, en definitiva, en conclusió, no?, d'aquesta, diguem-ne, primera part, és com el dret de la Unió Europea, òbviament, doncs, se centra, doncs, en una idea de mercat interior, en una qüestió de llibertats econòmiques, en un tema de dret de la transparència, per tant, una sèrie de qüestions i de principis, no?, que afavoreixen, doncs, aquesta lliure concurrència en les empreses que hem de garantir que tota la legislació contractual va en aquesta línia, però a dir també que el Tribunal de Justícia en Europea, en base, no?, doncs, a aquestes idees, no?, de serveis, no?, d'interès general, no?, i la seva, sobretot, serveis socials d'interès general, doncs, ha anat distingint, no?, aquelles situacions, no?, en la possibilitat, no?, de reservar en determinades entitats o, doncs, l'adjudicació d'aquests contractes, no?, o fins i tot, doncs, alguns casos d'adjudicació directa. Bé, dit això, doncs, simplement, doncs, aquí simplement, doncs, posar la idea, no?, de les formes i modes de gestió, no?, dels serveis socials bàsics, no?, que són, en definitiva, doncs, els que comporta, no?, el tema, no?, de la gestió de serveis públics en general per les entitats locals, en l'article 85 de la Llei de Bases de Règim Local, amb les modificacions una mica, doncs, que s'ha produït en aquest sentit. Dir-vos que a part del tema de la gestió directa, no?, i després ja sigui la pròpia entitat local o ja sigui amb mitjans com de mitjans propis, no?, i tot el tema de l'in-house providing o procurement, no?, que assenyala, no?, la legislació, jo em centraré més en el tema de la gestió indirecta i amb la idea de l'existència, no?, d'aquestes fórmules contractuals i no contractuals que d'alguna manera, doncs, s'havien establert la legislació i com tot això, doncs, ha anat incidint precisament la normativa de la Unió Europea. En principi, diguem-ne, la gestió dels serveis públics estava, no?, configurada essencialment en les vies, diguem-ne, les fórmules, diguem-ne, contractuals que es fonamenten, no?, en la concurrència competitiva, vinculat a l'elecció d'una oferta, però la legislació, doncs, ha anat introduint unes fórmules que ha anomenat no contractuals,
a les quals es basen o diuen basar-se únicament en criteris d'aptitud, però no tant en criteris, diguem-ne, d'adjudicació, diguem-ne, de com podia ser en l'àmbit, diguem-ne, contractual. Veiem, per tant, com tot això, diguem-ne, ha incidit en aquest sentit, no? Bé, dir-vos que la qüestió, diguem-ne, rellevant és que la llei 9/2017 de contractes del sector públic, no?, regula els serveis a les persones, si bé deixa un cert marge a les comunitats autònomes. Ja veurem com això s'estableix. La mateixa llei permetia sempre l'exclusió dels serveis socials quan es prestin per mitjans no contractuals, simple finançament o per autorització, sempre que es garanteixi la publicitat i els principis de transparència i no discriminació. Això preveia l'article 11.6. La llei 9/2017, que va eliminar el contracte de gestió de serveis públics, no?, va fer que en gran mesura gran part dels serveis públics hagin d'anar, no?, a través de la via del contracte de serveis o el contracte de o a través de la concessió, no?, la concessió de serveis, no? Aquí, com ja sabeu, fonamentalment la fonamental diferència en la qual ens trobem és el tema, no?, de l'existència, no?, de risc operacional, no?, que caracteritzaria la figura de la concessió, i a la mesura que això no es doni, la gran majoria, no?, de contractes de gestió de serveis socials seran essencialment contractes, no?, de serveis, no? Bé, en definitiva, aquestes són una mica de les qüestions així que planteja. Què és el que ens trobem en relació a la figura del anomenat concert social? El concert social està regulat, curiosament, que amb una figura, no?, amb un decret llei del 2016, no?, sobre mesures urgents en matèria de contractació pública, en el qual es preveuen bàsicament les fórmules del concert social, que seria la prestació de serveis socials de la xarxa de serveis socials d'atenció pública a través de tercers que ja són titulars de serveis i establiments, en els quals es presten amb finançament, accés i control públics, o bé la gestió delegada. La gestió delegada seria, en canvi, en aquells casos que la prestació de serveis socials prestada per tercers es fa en establiments de titularitat de l'administració pública, no?, òbviament en els termes i en les condicions que li encomana l'administració pública titular de l'establiment o del servei. Per tant, aquí aquesta era una mica la, diguem-ne, consideració que formulava, no?, aquesta disposició addicional tercera d'aquest decret llei 3/2016. I a més establia o venia a assenyalar aquesta llei, com han fet la majoria diguem-ne, de lo que seria en legislació autonòmica, el fet que diguem-ne, no tenien naturalesa contractual. La majoria de legislació de les comunitats autònomes s'han refermat en qualificar, no?, aquestes fórmules del concert social o de la gestió delegada, que tindria que dir que seria aquesta variant, no?, del concert social, dir que no té caràcter de diguem-ne, contractual. I a més, en alguns casos la legislació podia o no reservar a diguem-ne, a entitats sense ànim de lucre, no?, el accedir, doncs, a aquestes fórmules no contractuals, i això va ser una de les espurnes que òbviament va plantejar que
diguem-ne, doncs, s'impugnés la llei valenciana que havia establert aquesta qüestió, que arribés una qüestió prejudicial al Tribunal de Justícia de la Unió Europea i que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea pues, al final pues, donés una de cal i una d'arena en aquest sentit, no? Com després d'alguna forma veurem. Per tant, veiem això, aquesta legislació, el concert social, naturalesa no contractual, era com tal com venia no definint-se. Segona qüestió important que s'establia, no? En molta legislació autonòmica era aquesta reserva a entitats sense ànim de lucre. En algunes altres es permetia també a empreses privades, no? A ànim de lucre. I tercera qüestió que també doncs, establia doncs, aquesta legislació doncs, era, diguem-ne, doncs, el tema, no? d'aquestes mesures del concert social i de la gestió delegada es feien amb caràcter preferent, no? Aquest concert social a altres fórmules contractuals, com fossin la idea del, diguem-ne, els contractes de servei. Per tant, aquesta era una mica el tema com s'establia. Bé, a nivell de Catalunya, no? Això es regula també amb un decret, posteriorment d'aquest decret llei, es va regular amb un decret del 2020 sobre acreditació, concert social i gestió delegada, en el qual, diguem-ne, ens feia, assenyalava específicament en l'àmbit dels serveis dels ens locals que faran ús dels concerts socials i de les gestions delegades d'acord amb el principi d'autonomia local i les competències que tinguin atribuïdes en matèria de serveis socials, no? En qualsevol cas, per tal de poder, diguem-ne, optar tant a les modalitats com contractuals com no contractuals de gestió de serveis socials, és necessari l'acreditació de les entitats de serveis socials privades per poder, diguem-ne, optar, diguem-ne, a aquest àmbit del concert social, no? Bé, dir també que aquest decret pues, regula, no?, el tema de l'acreditació com bàsicament un procediment d'avaluació que permet comprovar que una entitat de serveis socials privada pues, compleix una sèrie d'estàndards de qualitat i una sèrie de requisits per poder formar part de la xarxa de serveis socials d'atenció pública. Això implica també que una vegada obtingut el concert social, no? Doncs aleshores aquests serveis passen a formar part de la xarxa de serveis socials d'atenció pública i, per tant, a tindre doncs, un finançament a l'hora de poder realitzar doncs, aquesta prestació. Bé, això és una mica les característiques fonamentals, no?, que té la figura del concert social. I aleshores, jo la voldria una mica contrastar en quina és la noció que s'ha construït de contracte públic i veure en quina mesura doncs, aquesta idea del concert social encaixa o no dintre de la figura del contracte públic, que d'alguna manera ja us faig una mica d'espoiler en aquest sentit, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea doncs, ha vingut a assenyalar que, diguem-ne, doncs, a gran part, no?, de lo que entenem per aquest concert social entraria dintre d'aquesta noció que és construïda a nivell del dret de la Unió Europea i que, per tant, si entra dintre d'aquesta noció de contracte públic, amb independència de que la llei espanyola o catalana o del qualsevol estat membre doncs vulgui qualificar-la, no?, com d'una determinada forma, doncs se li aplicarà tot el règim jurídic en aquest sentit.
Bé, quina és una mica la definició que és d'aquesta noció que ha anat construint primer la jurisprudència i que s'han anat incorporant a les directives, no, de contractació, i que estan, diguem-ne, la directiva del 2014. No? Bàsicament es defineixen, no, com aquells contractes celebrats, onerosos, celebrats per escrit entre un o diversos operadors econòmics i un o diversos poders adjudicadors, l'objecte dels quals sigui l'execució d'obres, el subministrament de productes o la prestació de serveis. Aquesta vindria a ser la definició general, no, que tenim de contracte públic, una noció construïda, no, a través, no, de la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i que, d'alguna forma, té aquestes importants conseqüències. Quins són els elements més rellevants que d'alguna forma se'n deriven? Òbviament, la noció de poder adjudicador, no? És a dir, quins ens i organismes entren dintre de lo que és aquesta noció de poder adjudicador, no? Que, d'alguna forma, comporta l'aplicació del dret de la Unió Europea. La segona aspecte en el qual és el que m'centraré especialment és el tema del caràcter onerós del negoci jurídic. I l'altre és l'objecte sobre el qual, diguem-ne, doncs versa aquest contracte, com que veiem bàsicament que és l'execució d'obres, subministrament de productes o prestació de serveis. No? El fet que és bastant ampli, que d'alguna forma entraria en principi aquests dos aspectes, no? Noció de poder adjudicador i objecte, no? Poden donar lloc, no, a entendre, no, que la figura, diguem-ne, del concert social entra dintre aquest àmbit. L'altra que cal una mica, doncs, delimitar i que ha sigut la més objecte de dificultat, de precisar, de definir en aquest sentit, doncs, el tema de la onerositat, no, d'aquest negoci jurídic. Per tant, com ja he insistit en altres vegades, amb independència de que quina sigui la denominació que utilitzi la legislació de l'Estat membre, aquí tenim un tema de primacia del dret de la Unió Europea que fa que la llei, que d'alguna forma es clogui, no, d'aquesta definició, doncs, determinades figures, no, dient que no són contractuals, doncs seria, se vendria en aquest sentit contrària, no, al dret de la Unió Europea i, per tant, en aquest sentit, doncs, s'hauria de ser objecte d'una aplicació, no, per operadors jurídics, no, a l'hora, diguem-ne, de fer valdre aquesta idea de primacia del dret de la Unió Europea. Bé, entrant-nos una miqueta al tema de la onerositat. Bé, què és això de la onerositat i, sobretot, com ho ha interpretat el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, que això és el que d'alguna forma, doncs, ens dona en aquest sentit. Bé, el caràcter onerós és, d'alguna manera, podem definir d'una forma per oposició, no? Què és allò que és quan és onerós un contracte? Pues, és tot allò que suposa, no, que és diferent d'un negoci jurídic a títol gratuït. Per tant, hem de veure quan és un supòsit i quan és un altre. Hem de dir que per entendre el que és la onerositat del contracte és, òbviament, quan s'imposen sacrificis a les dues parts i, conseqüentment, quan també aquestes parts reben avantatges. Per tant, aquesta idea de, diguem-ne, d'intercanvi, no, de prestacions de caràcter de sacrifici, d'avantatges per a aquesta part. En canvi, la gratuïtat seria quan exclusivament en una cau el sacrifici i en l'altra únicament l'avantatge. No? Aleshores, aquí, doncs, potser estaríem parlant d'altre tipus, no, de figures que no són, que no tindrien aquest caràcter, diguem-ne, contractual. Bé, què és el que d'alguna manera diu el Tribunal de Justícia de la Unió Europea? Ens diu que
parla, diguem-ne, de la universitat en termes del caràcter sinalagmàtic com una característica essencial del contracte públic. I em diu que en aquest tipus de contractes cada part s'obliga a fer una prestació de contrapartida amb una altra prestació. I aquí és lo important, que d'alguna forma aquí ens altera una mica i tota la qüestió que d'alguna manera doncs, podíem anar veient, no? Que és que aquesta contraprestació no ha de ser necessàriament el pagament d'una quantitat dinerària i ens diu que hi ha altres formes de contrapartida, entre les quals, per exemple, està el tema del reemborsament de les despeses suportades per prestar el servei pactat. Aquí, per tant, doncs, si hi ha aquest reemborsament de despeses, doncs, això entendria que estem davant d'un supòsit de caràcter onerós del contracte i, per tant, no estaríem, diguem-ne, en altres fórmules, diguem-ne, de caràcter no contractual. Cal també que la creació d'aquestes obligacions puguin ser exigibles i reclamades per via judicial. Per tant, tant que ciutadà com l'administració doncs, puguin exigir jurídicament el compliment d'aquestes situacions. No? I bé, també assenyala el Tribunal de Justícia que quan hi hagin diversos actes, no, en aquesta diguem-ne, contraprestacions, no, que es realitzen, per tant, s'haurà d'examinar la seva globalitat i tindre en compte doncs, la finalitat d'aquell, diguem-ne, negoci jurídic, per veure si és un contracte o no. Bé, aquí d'alguna manera us poso, per exemple, alguns aspectes. Per exemple, una sentència del Tribunal de Justícia de 2020 en el qual era que una empresa cedia un programari destinat a coordinar les intervencions del cos de bomber diguem-ne, s'ocupava també la cooperació per desenvolupar aquest programari. Era un negoci jurídic, en el qual es prolongava per al temps i que podia, diguem-ne, experimentar diverses adaptacions tant des del punt de vista regulatori com des del punt de vista dels avanços tecnològics. En principi, no hi havia, diguem-ne, podíem pensar que en aquest supòsit estàvem davant d'un contracte o d'un negoci jurídic gratuït i, per tant, no estàvem en un contracte onerós, no? Tal com exigeix, no?, el Tribunal de Justícia per establir aquesta situació. Doncs, tot i aquesta aparença de gratuïtat, doncs el Tribunal de Justícia acaba concloent aquest caràcter sinalagmàtic i, per tant, aquesta situació onerosa perquè la cessió gratuïta implicava una obligació recíproca de desenvolupament per a dues parts des del moment en què la utilització del òptim del sistema de gestió d'intervencions exigeixen aquesta evolució que es concretava en el finançament de mòduls complementaris que seguidament s'ha de cedir amb caràcter gratuït. Per tant, veiem com a vegades casos que semblen molt clars en els quals poden haver doncs una cessió a títol gratuït, a vegades el Tribunal de Justícia acaba entenent que no hi ha aquest caràcter, diguem-ne, gratuït, sinó aquest caràcter, diguem-ne, onerós. No? També, per exemple, el que havíem dit anteriorment, una entitat que subministrava un medicament a hospitals públics i que només rebia el reemborsament de les despeses del cost que havia generat aquell medicament. Pel Tribunal de Justícia entenc que
s'ha d'incloure a la noció de contracte públic un contracte que estableix un intercanvi de prestacions encara que la retribució prevista es limiti al reemborsament parcial de les despeses suportades per la prestació d'un servei pactat. Per tant, aquesta qüestió en aquest sentit és molt clara en aquest sentit. No estaríem, en canvi, per exemple, amb un contracte públic sobre un cas també del 2020 relatiu a una qüestió prejudicial en la qual era sobre si un licitador que havia fet una oferta de 0 euros per un determinat tipus de prestació, si aleshores era això era, diguem-ne, podia ser considerat com a contracte onerós. En aquest sentit, es va dir que no s'obligava, que el Tribunal de Justícia va concloure, que no s'obligava a proporcionar cap contrapartida a l'altra part contractant, però d'alguna forma, diguem-ne, podia, diguem-ne, obtenir el tema de la qüestió que se plantejava és que podia tenir un accés a un nou mercat amb nous usuaris que podia ser un avantatge econòmic futur. En aquest sentit, el Tribunal de Justícia va considerar que l'accés a un nou mercat és una prestació realment massa excessivament aleatòria que no permet qualificar aquell contracte com un erós. Per tant, han de ser, diguem-ne, avantatges concrets, tangibles, no merament futurs o meres expectatives de tindre doncs, un accés a un mercat o a potencials clients, etcètera, per poder qualificar un contracte com un erós als efectes del que seria l'aplicació de la legislació contractual. I arribem a la sentència una mica que ha plantejat aquest tema, que és una sentència bàsicament del Tribunal de Justícia del 2022, que ha tingut també una interlocutòria també posteriorment, més o menys de la mateixa època, del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, en el qual doncs, es planteja una mica la fórmula, una interpretació similar i que, per tant, el Tribunal de Justícia inadmet i a través d'aquella interlocutòria acaba remetent-se al que ja es diu a la sentència aquesta de ASAPE. Bé, què és el que es va plantejar? Pues, que, bàsicament, a través d'una impugnació plantejada per aquesta associació d'empreses o d'entitats, no?, en matèria d'assistència domiciliària, no?, que d'alguna forma venien a qüestionar que la legislació valenciana, en aquest cas era, perquè limitava el que era no?, l'adjudicació o la participació en els processos de licitació en el que seria el concert social, bàsicament al que serien no, les entitats sense ànim de lucre. No? I aquí, diguem-ne, a partir d'aquí es va plantejar si estàvem davant d'un tema, diguem-ne, contractual, si aquest concert social era o no, diguem-ne, un contracte. No? Què és el que va plantejar? Pues, d'alguna manera, a través d'aquesta sentència del 14 de juliol de 2022, pues, bueno, repeteix una mica la jurisprudència del Tribunal de Justícia. Per tant, no, en aquest sentit, no és una sentència molt novedosa en tota la interpretació sobre el caràcter onerós del contracte. El que sigui d'alguna manera la singularitat d'aquesta sentència és que es pronuncia explícitament en l'àmbit dels serveis socials i sobre el tema de l'anomenat concert social per dir que malgrat que diguem-ne aquesta possible exclusió considera
que d'alguna forma una part, almenys dels serveis socials d'assistència a les persones, poden ser objecte d'una acció, que poden ser objecte d'una acció concertada, entén el Tribunal de Justícia que estan compresos en l'àmbit de serveis definits en l'annex 14 de la directiva 2014-24, és a dir, la directiva de contractes públics, no? En la qual, per tant, els hi serien d'aplicació les normes del que seria la contractació pública. Ara ve a firmar el tema de la necessitat del contracte, que obliga a realitzar una prestació en contrapartida d'una altra prestació, sense excloure, com ja havíem dit en anteriors sentències, que el reemborsament, que la contrapartida consisteix únicament en el reemborsament de les despeses suportades per prestar el servei pactat. Per tant, aquesta és la idea fonamental que estableix. Ara bé, dit això, dit que és un contracte, en canvi, rebutja, no, la pretensió, no, d'aquesta empresa, diguem-ne, que havia fet la impugnació i que havia motivat, no, que es plantegés la qüestió prejudicial, en el sentit que ve a dir que tot i que és un contracte, doncs aquí ve a reconèixer que els principis d'universalitat que tenen aquests serveis, no, socials, i l'element especialment de la solidaritat que caracteritzaven, comportaven certa singularitat en aquest tipus de contractes. Per tant, establia la possibilitat que l'adjudicació d'aquests contractes es puguin reservar a entitats privades sense ànim de lucre a canvi del que seria el reemborsament dels costos, sempre i quan, òbviament, es respecti doncs el principi de transparència, que és una de les preocupacions rellevants que sempre té el Tribunal de Justícia, i es procedeixi a l'examen, diguem-ne, competitiu previ a les ofertes. L'altra qüestió que també va impugnar és, diguem-ne, les qüestions que també el Tribunal de Justícia estableix en aquest sentit, que són el tema de les anomenades clàusules d'arrelament. Clàusules d'arrelament que, com a regla general, estan, òbviament, prohibides, no? Pel dret de la Unió Europea, en quant poden establir o poden generar un determinat comportament de caràcter discriminatori. Per tant, doncs estaríem, doncs, en aquesta qüestió sobre, diguem-ne, aquesta idea, no, del que seria, no, el fet de que s'obligui a l'operador econòmic a residir en la localitat, seria en aquest sentit contrari a la directiva. En aquest sentit, per tant, d'aquesta sentència, no, de 2022, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va reconèixer a SADE dues qüestions. Una, òbviament, que aquí estava en una figura contractual. Dos, que tampoc a través d'aquestes vies tampoc poden establir-se clàusules, diguem-ne, d'elements d'arrelament, no, pels efectes discriminatoris que poden, doncs, generar, i que l'únic que no li va acabar donant la raó és en el fet de que, tot i ser un contracte públic, tot i aplicar-se, no, la directiva 2014-24, doncs podien haver unes certes singularitats, com és, per exemple, el fet, no, de reservar determinades qüestions al que seria, no, al que seria les entitats, en aquest sentit, sense ànim de lucre. Bé, dit això, doncs, com es regula, doncs, aquest tema? Trobem que la legislació, diguem-ne, bàsica, la llei 9-2017, estableix, diguem-ne, doncs una reserva de contractes
a determinades empreses o entitats socials, a determinades entitats socials, bàsicament en el que seria la disposició addicional quarta d'aquesta llei 9/2017. I també aquesta llei 9/2017 també estableix una reserva de certs contractes de serveis socials, culturals i de salut a determinades organitzacions que es contemplin en la disposició addicional quadragèsima vuitena. Per tant, aquesta també seria en aquest sentit. Bé, aquesta reserva es tracta d'una mesura que permet limitar la participació en el procediment d'adjudicació a determinades entitats que compleixin una sèrie de requisits o característiques socials o reservar la seva execució en el marc de l'ocupació protegida. Per tant, d'alguna manera, com sabem, el dret de la Unió Europea estableix els principis d'igualtat i lliure concurrència que s'asseguren, que s'han d'assegurar, però que, per tant, les excepcions que poden haver en aquest sentit han de tindre un determinat caràcter restrictiu. Els contractes reservats, què és el que fan? Doncs, d'alguna manera, comporten una restricció o una reducció del nombre de licitadors, però això tampoc suposa una desaparició dels principis aplicables a la contractació pública que segueixen aplicant-se a aquelles entitats que compleixen aquests requisits. I això, per exemple, han posat de relleu els tribunals contractuals en diverses resolucions, per exemple, el Tribunal Administratiu Central de Recursos Contractuals. En aquest sentit, aquests tribunals contractuals venen assenyalant com la lliure competència constitueix diguem-ne, un principi, un pilar fonamental de la legislació comunitària i de la contractació pública en el nostre dret intern. L'únic que fan en aquest cas és especificar una categoria determinada d'operadors econòmics de caràcter social que poden accedir a aquest contracte que gaudeix de caràcter reservat. Això no obsta que, com mateix assenyala el Tribunal Contractual, que s'apliqui la lliure competència entre aquestes, quedant oberta la lliure licitació a qualsevol empresa, entitat que compleixi les condicions, a l'igual que succeiria en qualsevol licitació ordinària. A més, també han de continuar seguint les condicions de solvència tècnica i econòmica i la resta que s'estableixin en els plecs. I, per tant, han de seguir complint-se com en qualsevol altre tipus de procediment. Per tant, és una manera de que aquesta qüestió que s'ha vingut, diguem-ne, establint-se en moltes, diguem-ne, situacions. No? En el cas, per exemple, de la reserva de la disposició addicional quarta de la llei de contractes del sector públic, bàsicament s'entra a determinades entitats que són bàsicament els centres especials d'ocupació d'iniciativa social i les empreses, diguem-ne, d'inserció, que poden fer-se a través d'acord del Consell de Ministres, acord, diguem-ne, del Consell de Govern de les Comunitats Autònomes o també de les entitats locals. Per tant, s'habilita en aquest sentit aquesta qüestió. L'altre tipus de reserva que tindria en aquest aspecte seria la reserva de certs contractes de serveis socials, culturals i de salut, en els quals, en aquests contractes, també es poden limitar determinades entitats
que compleixin una sèrie de requisits. Objectiu que sigui un servei públic vinculat als serveis socials, culturals i de salut, que els beneficis d'aquestes entitats es reverteixin per assolir aquests objectius, que les estructures de direcció o propietat es basin en una participació en la propietat dels empleats, una participació activa d'empleats, usuaris o parts interessades, i darrere que el poder adjudicador no hagi adjudicat a una de les mateixes entitats un contracte per als serveis en qüestió en els 3 anys precedents. Per tant, aquí, d'alguna forma, aquestes diguem-ne, reserves, són possibilitats, no?, que d'alguna manera s'estableixen en aquests casos. La primera, que estaria, diguem-ne, amb caràcter general a qualsevol tipus de contracte, l'altra fixada sobre aquest tipus de contractes socials, culturals i de salut, en el qual, diguem-ne, en principi, són aquells que han estat delimitats especialment a través dels codis, no?, CPV baixa, no?, que d'alguna forma estan en aquest sentit i han de complir, a més, amb aquests criteris, no?, establerts específicament en aquesta disposició addicional 14a, no?, en aquest sentit, no? Jo no, bueno, no, no sé si com vaig de temps, si Isidre, no sé si podem... Si vol, 5 minuts més i obrim el debat. I obrim el debat, no? Bé, sí. Doncs, bueno, bàsicament la idea, no?, de la, com això, tota aquesta idea, no?, del tema del contracte, del concert social, el que queda, diguem-ne, clar, que gran part d'aquesta figura del concert social estaria a través de la via contractual. Jo tenia en la meva intervenció altres aspectes, no?, que potser podíem veure en quina mesura podien anar no a través de vies contractuals, sinó a través inclús de la via de conveni, etcètera, no?, en determinades situacions també molt també excepcionals, no?, perquè estem parlant d'excepcions d'aquests principis de llibertat de circulació i de lliure concurrència, i aleshores veure com això, diguem-ne, ha modificat, continuen els concerts socials continuaran podent dur-se a terme en les seves peculiaritats, si bé estem d'alguna forma a través d'aquesta idea, diguem-ne, de que regeix el seu règim jurídic, que no deixa de ser contractual amb determinat tipus de peculiaritats, no?, que d'alguna manera ha assenyalat aquest sentit. I potser per aquí jo ja me quedaria, i per tant podem plantejar, no?, no sé si debat, intervencions o el que considero oportú. Vale. Si vol, doncs, si vols, deixem de compartir la pantalla, Vicenç. Sí, mirem. De pregunta aquí n'hi ha una del Josep Pérez Moya. Diu, el servei d'ajuda a domicili seria concert social o gestió delegada. No es presta en cap establiment, sinó al domicili del propi usuari. Clar, aquí d'alguna forma seria fonamentalment a través de la, entenc jo, de la via del concert social, no? Aquí seria quan bàsicament la gestió delegada, quan hi havia, no?, una utilització de serveis o infraestructures, diguem-ne, del propi ajuntament, no? I que això potser seria en aquest sentit més propi, no?, al meu entendre, no?, del que seria, no?, la,
als serveis, diguem-ne, de gestió residencial, no? En lloc del que seria, no?, els serveis, diguem-ne, no?, d'atenció primària, de servei d'atenció domiciliària, no?, que serien aquests serveis socials que al qual se faria referència, no? Per mi seria aquesta la diguem-ne la via, no?, per considerar-ho, no? Vale. Si no sé si hi ha cap més. Si algú més s'anima a fer preguntes. No. Doncs, bueno, doncs, en tot cas, agrair l'exposició, que és un tema, els contactes de serveis socials, que potser totes aquestes fórmules i propostes que has posat de convenis i tal, doncs són interessants. També potser a nivell de Catalunya, que necessitaríem una llei en relació als contractes de serveis socials, que com tenen altres, no?, altres comunitats autònomes, Extremadura, Aragó, etc. I potser que ens desenvolupés més la llei i aquests aspectes que, si no, hem de tirar d'interpretacions i jurisprudència. No? No sé com també això, com ho veus. Sí, efectivament, perquè curiosament es va preveure en un àmbit d'una disposició addicional, estava un decret llei, o sigui, bueno, ja una mica singular, no?, el decret llei en l'àmbit contractual, i a més en aquest aspecte, no?, de més de tècnica legislativa amb unes disposicions diguem-ne addicionals, no? Aquí lo bo seria, diguem-ne, ara una clarificació, no?, per part del legislador, que el legislador autonòmic jo crec que té un marge, un marge per poder, diguem-ne, entrar, diguem-ne, a regular aquest aspecte dintre de la legislació bàsica de l'Estat, no?, en matèria de contractes del sector públic, no? Jo crec que hi hauria aquesta diguem-ne possibilitat, no? I seria bo per poder, diguem-ne, crec que seria bo, no?, alguns aspectes, no?, també de l'acreditació, no?, que estan després regulats en caràcter reglamentari, no?, pues establir-se aquí. Jo crec que l'acreditació continua sent vigent, no?, per poder accedir, no?, a aquestos, tant a aquesta figura, no?, del concert social com de la gestió delegada. Això no, en aquest sentit no crec que sigui una qüestió incompatible amb el dret de la Unió Europea, sinó que permet, d'alguna forma, pues, establir una diguem-ne, pues, unes garanties de qualitat, no?, d'aquestes entitats o empreses privades, per veure si efectivament, doncs, tenen aquest caràcter, no?, aquest caràcter si permet, no? Veig que s'ha animat una persona, diu, les figures, sí, ho veus, les figures jurídiques compatibles serien... Sí, efectivament, jo crec que el concert social, però que aquí d'alguna manera fer-ho com una, a través d'una idea del contracte, estaríem que a través del contracte de serveis, no?, no?, perquè aquí d'alguna manera estaríem fent una figura, diguem-ne, una mesura, diguem-ne, contractual, vull dir, el concert amb aquestes peculiaritats, no? Després el contracte reservat, efectivament, no? I després la via del conveni. La via del conveni, doncs aquí cal... És un aspecte que és una mica delicat, no? Perquè aquí moltes vegades també podem córrer el mateix risc, no? De que a través del conveni, doncs, se vulgui, a lo millor, eludir la contractació, la normativa de contractació pública. I aleshores aquí hem de ser una mica, diguem-ne, prudents, no?, i veure que realment, doncs, es compleixen, no?, els requisits propis del conveni, i que d'alguna manera, doncs, aquí no se tracta, en la figura del conveni no se tracta d'un intercanvi de prestacions, que és una mica el que
hem parlat tot el rato d'acord amb el Tribunal de Justícia, sinó que es posen mitjans comuns per, diguem-ne, per lo que seria, no?, la consecució, no?, de determinats finalitats, no?, d'interès comú, no? Pues, per exemple, s'ha plantejat, no?, la Creu Roja, no?, amb diguem-ne, un cas molt també esmentat, s'aprofita, però el Ministeri s'aprofita, no?, l'estructura de la Creu Roja en un determinat país, no?, per poder fer accions del que seria, no?, la cooperació al desenvolupament, no? En aquest sentit, doncs hi ha la Creu Roja ja està prestant, no?, aquesta actuació, ja està duent a terme aquesta actuació, i simplement aquí estan, diguem-ne, col·laborant conjuntament tant aquesta entitat, no?, Creu Roja, com el Ministeri, per dur a terme, doncs, aquesta idea de cooperació, no? Per tant, el comerç sempre s'ha de veure una mica, realment, que no hi hagi en la idea, sobretot aquesta idea de onerositat i idea de contraprestació. Si veiem que hi ha, aleshores podem estar amb una figura encoberta, no?, de contracte, i per tant aquí, malgrat que nosaltres li ho vestíssim com un conveni, doncs, clar, aquí aquesta actuació, doncs, podria ser, òbviament, invàlida, no?, per no haver seguit els procediments adequats, no?, de contractació en aquests casos. Però, efectivament, hauria cabuda en alguns aspectes, alguns serveis que es posen, no?, en comú, diversos entitats, no?, per dur a terme, no?, per exemple, l'atenció a la immigració, no?, també que s'ha donat alguns municipis, doncs, simplement la figura de l'entitat local ha sigut la coordinació, l'externalització d'aquesta situació, no?, i per tant això s'ha vehiculat, no?, a través de la figura del conveni, però jo la faria en aquest aspecte, no?, i després, doncs, òbviament, la idea del contracte públic reservat i el concert amb aquesta nova, diguem-ne, naturalesa contractual. El que passa que això ens obliga una mica a adaptar, que és el que deies, no, Isidre, no?, amb aquesta idea d'adaptar la legislació contractual, incorporar-la, no?, a el que és la legislació, no?, de diguem-ne, aquesta matèria de serveis socials, no? Sí. I en canvi seria bo, doncs, que com deies, doncs, que això estigués legislat, no? Doncs, bueno, veig que no hi ha res més. Doncs, agrair-te la teva participació. Ens hauria agradat fer-ho presencialment, però al final hem tingut que fer el format online de cara a l'any que ve, a veure si podem seguir. En tot cas, avui acaba també el seminari del 2024 i, doncs, començarem a preparar el 2025. Sempre estem atents també a les propostes que ens feu els alumnes per tal de seguir, doncs, millorant el seminari de cara a l'any que ve. I res més, doncs potser desitjar a tothom bones vacances, el Vicenç i tots els assistents, i ens veiem l'any que ve. Vale? Doncs, bueno. Moltíssimes gràcies. Ha sigut un plaer l'oportunitat d'estar aquí amb vosaltres i compartir aquestes idees. Igualment. Doncs moltes gràcies. Adéu.